Bona nit. Jo sóc Jesús Morant i estem emitint des de Telehort. El programa va estar gravat i van vostès a veure-lo d'ací uns dies. Bé, el debat que avui anem a presentar és un debat que va confrontar un poc un tema relacionat amb el nostre model de festes en el poble, el qual va ser important que en el debat estiguin persones que tinguin una representació política, és a dir, alguns polítics i alguns representants de la societat civil. Bé, sense més preàmbuls, el debat el vaig a començar presentant en primer lloc a les persones que van a participar. Com a dona, te vaig a presentar a tu la primera. Bueno, estem parlant de la representant del partit polític, PACMA. M'ho pots explicar, PACMA? I ella és Raquel Aguilar. Sí. Me pots dir, PACMA, què vol dir? Partit animalista contra el maltractament animal. Molt bé, molt bé. Així perquè les persones sàpiguen qui eres tu. A la seva dreta està Simeón, com estàs? Molt bé. Estàs bé? Andades, ara sí. Bueno, ell... Serafín Simeón ha sigut alcalde del poble i ha sigut expresident de la penya Caixaes. Sí, està 10 anys de president. I m'ho pots explicar de manera ràpida què és la penya Caixaes? Pues és una associació cultural com qualsevol altra del poble, que la nostra afició pues, són la festa dels bous i s'ajuntem un grup d'amics on disfrutem d'aquesta festa i com qualsevol altra associació. Molt bé, doncs a la teva dreta està el teu jefe ara, no? És el president. Correcte. Què tal, Raül? Com estàs? Molt bé, encantat. Raül Navarro. Tu eres president actual... Actualment el president de la penya Caixades. De la penya Caixades. De la penya Caixades, correcte. Molt bé. Bé, continuo per la meva dreta. Així tinc a Vicenç Saragossà, i tots vostès el coneixen com l'actual alcalde del poble. Què tal, Vicenç? Molt bona nit. Moltes gràcies. Molt bé. I després tinc un poquet més per callar a Salva Mestre, que és regidor de participació. Sí. Què tal, Salva? Molt bé, moltes gràcies, Jesús. Bé? Plaer estar així i poder conversar un poc tot el món per a tirar tot l'argumentari possible sobre aquesta qüestió. Molt bé. A la seva dreta està Enric. Enric Muñoz, com estàs? És aficionat a l'antropologia, no? Sí. Jo crec que l'únic mèrit que he fet per estar així és això, ser aficionat a l'antropologia i bueno, pues, debatre una miqueta sobre aquestes coses. Molt bé. Salva, a mi m'agradaria que em digueres que me vas dir que s'anava a fer una enquesta popular o ciutadana a final del mes de febrer. Abans de que se'ns oblide el tema, pots explicar un poc de què va aquesta enquesta popular? Sí, bé, és un compromís de govern. Ja quan, antes inclús de les eleccions ja va haver un compromís per part del Partit Socialista en concret, que va dir de fer una consulta sobre el tema de l'ús dels casals. Després també es va comprometre a fer una consulta sobre el tema de les festes taurines, o dels espectacles taurins en el poble. És un principi el de consultar els veïns, que si en democràcia sempre hem compartit, el profunditzar democràticament els mecanismes de democràcia directa, i la resta de partits de govern també comparteixen aquesta preocupació per repensar el model de festes. No sols els partits de govern tenen aquesta visió, també els verds estan en l'oposició, però també es vol mantenir una postura de plantejar-se el model de festes. No? Aleshores, la consulta popular, l'enquesta popular que anem a fer a final de febrer, el que intenta és preguntar totes les qüestions rellevants per a que la ciutadania pugui expressar-se sobre el tema dels espectacles de Sant Pau, i no solament això, sinó també sobre l'ús dels dos centres cívics, els casals, que s'hi diu popularment els casals, inacabats del Parc de l'Estació i del Parc de l'Alteró. Es va fer una consulta preliminar en Facebook el 24 de setembre i el 8 d'octubre per a que qualsevol veí poguera aportar propostes sobre l'ús per a donar-li a aquests edificis, i ara diguem que sobre aquestes propostes se li va a consultar a tota la població en general de Silla quin és l'ús que preferís. Entonces se va aprofitar per a consultar sobre l'ús d'aquests casals i per acabar-los en l'ús que la ciutadania determine, i aquest repensament del model de festes, en concret sobre el tema dels espectacles taurins. I de quina manera es va això propiciar? De quina manera se va facilitar a la ciutadania per a que pugui votar? Va, la concreció de la cosa, no? La última setmana de febrer, serà del dilluns a divendres, de 22 al 26 de febrer, se podrà votar per internet, i presencialment se podrà votar el dimarts i el dimecres d'aquesta setmana, serà el dia 23 i 24, de 9 a 8, en 4 punts de participació
arran del poble. No? Tot això se concretarà molt més, se posarà un cartell al carrer i tothom ho sabrà. Molt bé, i s'enviarà també una papereta a cada vostè del poble perquè tothom tingui la informació. La idea és que la gent participi sobretot, és igual quin sigui el posicionament de cadascú, l'important és que participi la gent, el resultat ara mateix des del govern no ens importa tant, ens importa que hi hagi una altíssima participació, després ja com a partit cadascú prendrà les seves posicions, però com a govern el que ens interessa és que hi hagi un procés participatiu molt democràtic i molt ampli. Molt bé, bé, pues lo que s'està qüestionant en el debat un poc, i el que anem a debatre, va ser el model de festes, des d'una vessant diguem, ètica, d'una vessant lúdica i d'una vessant econòmica. Aleshores, si vols, has començat a parlar del tema ètic en quant al tema dels animals, per exemple, dels bous i això, que és un poquet el tema candent del debat. Sí. Des del Partit Animalista nosaltres pensem que, bueno, els animals, bueno, no és que ho pensem, pensem que este tipus de consultes tampoc té massa sentit perquè no té lloc en una societat del segle XXI que els animals siguin maltractats tant física com psicològicament per a diversió d'uns quants. Entonces pensem que les autoritats haurien ser contundents i pues, no permetre aquests actes. Els bous que participen en este tipus d'actes de diversió per a alguns pues pateixen maltractament tant físic com psicològic. Moltes vegades es pensa que, com, a diferència dels bous que són torejats en les places i que moren allà al final, pues que aquests animals no pateixen perquè generalment la sang no es veu, però això no és així. Està demostrat pues, que aquests animals, des del punt de vista físic, tenen un gran patiment. Recordem que els bòvids són animals que són herbívors, i per tant pues, passen gran part del seu temps al camp pastant, rumiant i descansant. Quan arriben a la plaça, per exemple, bueno, quan arriben a la plaça no, quan els agarren del camp i els duen a... Pues, ja quan el transporten ja passen un gran estrès, quan arriben i es solten on tenen que soltar-los, pues, ja els animals pues, primer passen por quan es separen dels seus semejants, perquè estan siguen realment segrestats. Arriben a un lloc que és hostil per a ells, desconegut, això els provoca gran situació d'estrès, es provoca por, es provoca pues, un gran malestar. A part d'això, pues, es troben amb moltíssims sers hostils que no són de la seva espècie, que els criden, els increpen, es perseguixen, tracten de fugir i no tenen escapatòria, entonces es sentixen acorralats. Per tant, el patiment des del punt de vista psicològic ahí és molt gran, però a més el físic, donat les seues condicions, passen famiset perquè s'extrau de les seues condicions naturals, després el seu organisme pues, no està preparat per a tindre un sobreesforç físic com el que suposa pues, estar correguent per el carrer a lo millor una hora, i més durant els mesos de més calor de l'estiu, que pues, ja suposa pues, una gran alteració per al seu organisme. De fet, tots sabem casos d'animals que han caigut fulminats perquè han tingut un infart. Entonces, està demostrat que pateixen tant física com psicològicament. Per tant, pensem que en el segle XXI disfrutar ben patir a uns animals no té sentit. I fer-los patir, pues, n'hi ha moltes alternatives per a divertir-se sense que ningú tinga que patir. Crec que la teva posició ha quedat prou clara. Serafín, què vols dir al respecte? El tema, el pilar, ja saps, és el tema lúdic, el tema de la qüestió econòmica també, perquè això representa també, a part de que els animals tinguin que presentar-se, representa unes despeses econòmiques. La part lúdica, i que la gent va a passar-se-ho bé, en el sentit d'això, i després la part ètica. M'agradaria que aquests tres pilars bàsics parlares un poquet dels tres. Sí, molt bé. Bé, jo no estic així per a intentar-li canviar l'opinió a ningú. Jo, estic així per a donar una sèrie d'arguments i que la gent els agarre com considere. Entonces, Raquel, vos està en contra dels bous, jo des d'ací, jo directament no dic ni que estic a favor ni en contra. Jo parlo, en aquest sentit estic parlant com a polític. Com a polític jo penso que l'Ajuntament de Silla
fa una sèrie de festes durant les festes en honor al Santíssim Crist d'Agost. Són aproximadament 15 dies d'unes activitats i després arriba el dia 8 d'agost i del 8 al 15 se fa una setmana de taurina. Entonces, n'hi ha activitats per a tots els justos. L'activitat que més afluència de gent té de totes les activitats que fa l'Ajuntament de Silla és la Setmana Taurina, on més de 2.000 persones assisteixen a cada acte que s'organitza per part de l'Ajuntament. Entonces, pense que per part de l'equip de govern no n'hi ha debat en el carrer. O sigui, el debat se l'està inventant el govern per a un problema que ha generat des de la legislatura passada, perquè el Partit Socialista ha estat governant anys anteriors i ha estat fent de les festes com qualsevol, tota la normalitat que se portava anteriorment. Entonces, n'hi hagué un punt que se comença a criticar la festa de Bous. Entonces, a partir d'aquest moment, no cal fer-li una consulta ciutadana quan a aquesta festa assisteixen 2.000 persones, n'hi ha 4 associacions culturals que s'encarreguen d'organitzar actes per la nit, i si hipotèticament n'hi ha algun benefici, realitzen activitats gratuïtes a la gent. N'hi ha altres associacions, com puguin ser les falles, que tenen un benefici aquesta setmana, en la qual després munten les seues activitats falleres durant l'any. Després n'hi ha bars i restaurants que guanyen diners a costa també d'aquestes festes, i els bars i restaurants compren a la carnisseria, al forn, a la fruteria. O sigui, se genera un motor econòmic que està allà. Això el govern ho pone en dos. Per tant, no li vull traslladar una decisió que deu de ser el govern a la ciutadania. N'hi ha coses més importants que consultar a la gent que el 0,2% del pressupost, que són 25.000 euros que val la Setmana Taurina. Per tant, a mi, els meus veïns, m'elegiren per a prendre una sèrie de decisions. La legislatura passada va ser una legislatura complicada, on jo tingui que prendre unes decisions que, evidentment, a mi no m'agradaven, perquè quan tu no se presenta unes eleccions, el que vol és donar, no dir que no, i, desgraciadament, moltes coses tenia que dir que no. Entonces, el govern ha de ser valent, i si ell creu que les festes taurines s'han de reduir, doncs avant, i d'ací 3 anys, el poble decidirà si ho han fet correctament i si no. Bé, a continuació vaig a passar la paraula a Enric Muñoz, aficionat, com ell diu, a l'antropologia. Enric, el tema del perfil de les festes, el tema ètic, el tema lúdic i el tema econòmic. Dona una vista de tot això. Bé, jo començaria dient que a mi em pareix perfecta la consulta popular, perquè no se m'ocorre altra cosa que pugui ser més democràtica que... Home, per a mi més democràtica encara seria fer una democràcia assembleària, però això en un poble de 20.000 habitants com Silla és prou difícil. I aleshores pense que fer una consulta democràtica, una enquesta, com vulguem dir-li, a la població de Silla, als que vulguin participar, i esperem que quanta més gent participi millor, pense que més democràtic que això no hi ha res. Per altra banda, el tema dels bous des del punt de vista ètic, estic d'acord amb Raquel. Raquel, eres veritat? Raquel. Sí. Estic d'acord amb Raquel en que èticament no hauríem, estem ja ben entrats en el segle XXI, portem més de 100.000 anys d'evolució humana, no hauríem de basar la nostra diversió en fer patir els animals, no des d'un punt de vista solament animalista, sinó des d'un punt de vista humanista, inclús.
no ens engrandís. Basar les nostres diversions, les nostres distraccions en fer patir animals, ni en fer lluites de galls ni de gossos, que per cert estan prohibides, i en canvi no entenem o no hauríem d'entendre per què traure les vaquetes i els bous al carrer a fer-los córrer no està prohibit. Jo això no ho he entès mai. I des del punt de vista econòmic, sí que és cert que 8 dies de bous en qualsevol poble, no solament en Silla, mouen diners, per supost que mouen diners, ve molta gent de fora, els bars, sobretot els bars que estan als voltants de la plaça, i les falles que munten els seus xiringuitos allí, repleguen molts diners, però m'imagine o estic convençut de que en altres ofertes lúdiques també vindria molta gent i també mourien molts diners. Altres ofertes lúdiques en les que no fora necessari fer patir a cap animal. Concerts, teatre, cine... Només poso un exemple. Quan se fa teatre al Teatre de la Plaça, que té unes localitats molt limitades, no sé si són 160 localitats, bé, o són 68 localitats, el Bar Plaça, que és el que més prop està del Teatre de la Plaça, no para de servir sopars, etcètera, etcètera. Al Bar Plaça li ve estupendíssimament que certs divendres o certs dissabtes o certs diumenges de la setmana es faça teatre. És una oferta lúdica i cultural molt interessant que al mateix temps revertís econòmicament molt favorablement a certs establiments del poble. Segurament l'altre bar de la plaça, si a aquestes hores estiguera obert, també li vindria de puta mare. I perdoneu l'expressió. Vull dir que jo no entenc que se justifiqui els bous per la repercussió econòmica que això hagi de tindre als comerços i als establiments del poble, quan altres activitats que s'han fet en el poble i tenim mostres, també han repercutit molt favorablement als comerços del poble. La fira mateix, o quan s'han fet a Cincilla les trobades d'escoles en valencià, mos toca anar demanant als bars del poble que no tancaren ixe diumenge perquè ixe diumenge s'anava a omplir el poble de gent, i efectivament fou així. Vull dir que jo no li trobo cap justificació ni econòmica, ni ètica, ni lúdica. I pel que respecta a que siguin els representants polítics els que hagin de decidir, jo sempre he pensat que la democràcia s'ha d'exercir dia a dia, no una vegada cada 4 anys, i ahir triar uns representants polítics que ens representen d'una manera o una altra, no. Jo sempre he pensat que la democràcia l'hem de fer des que ens alcem, des de per el matí, fins que ens xitem per la nit, i fins i tot dormint també podem exercir democràcia. Per tant, pense que fer una consulta popular hauria de ser la cosa més natural del món. Espere que no siga l'última consulta popular que es faça, i cada vegada que a mi me pregunten l'opinió procuraré poder exercir-la i poder donar la meva opinió, per supost. Molt bé, gràcies, Enric. Bé, Salva Mestre, regidor de Participació. El model de festes, el tema ètic, lúdic i econòmic. I el tema de l'enquesta, si vols afegir alguna cosa més per recordar a la gent. No, sí, a veure, jo es començaria per altre lloc, potser acabo tocant tots els temes, o potser encara sigui transversalment. S'ha dit que no és una qüestió polèmica i que per tant no tindria per què ser sotmès a l'elecció popular o a una enquesta popular. Jo faria la següent reflexió. Dels 17 regidors que n'hi ha ara mateix en el consistori, 10
estan a favor de repensar el model de festa. Això encara que sigui sintomàtic a nivell representatiu, som 10 de 17. Per tant, si creguem en la lògica representativa, això ja com a símptoma ens està dient que hi ha més representants, més de la meitat de representants, que estan a favor de repensar el model de festes. Això seria un argument a favor que justificaria, que donaria legitimitat a la decisió de posar això a decisió ciutadana. Per a qui diu critica, perquè encara que no fos aixina, també estaria legítima des d'un punt de vista democràtic posar a elecció ciutadana qualsevol tipus de qüestió. Però, per tant, l'argument de que no hi ha polèmica o que, ningú, o que això no està en el carrer o de que no és cert, simplement si se veu el símptoma del com es reflecteix a nivell de representants les sensibilitats diverses. Ara bé, també és cert que la qüestió dels espectacles taurins, o sigui, de si és taurí o si és antitaurí, és una cosa relativament transversal, és a dir, no és una cosa monolítica que els partits polítics tinguin militants o simpatitzants que tots se definisquen per ser taurins o antitaurins. N'hi ha taurins i antitaurins, i a més en graus diversos, perquè no sempre blanc o negre, en tots els partits. Per tant, és molt difícil que simplement mirant els programes electorals se pogués extraure una visió concreta de quin és el sentit general, precisament per aquesta transversalitat. Per tant, més encara, ja no sols perquè qualsevol cosa hauria de poder, que sigui important per a la convivència, hauria de poder ser possible consultar a la gent, sinó perquè més encara en aquelles qüestions que diguen que programàticament no poden ser reflectides d'una forma clara perquè són molt transversals. I, aleshores, és un argument més a favor de fer una enquesta popular. Després, el tema de la valentia, quan se diu, és que no és valent fer una enquesta popular. Home, jo trobo que el que s'ha fet fins ara és no preguntar mai a la gent. Per tant, lo còmodo seria haver seguit fent el mateix de sempre, és a dir, fer el que el govern considera i no preguntar a ningú. Lo valent és fer una enquesta popular i arriscar-te a que hi hagi un resultat distint al que tu desitjaries personalment, perquè cadascú tindrà la seva opinió. Per tant, la valentia és esta. La valentia és la de reconèixer que és un tema transversal, que implica suficient polèmica, com per a que convoquem a tots els veïns i a crisolar un sentit general. La valentia avui en dia estaria més ahí que no continuar en les pràctiques de sempre de que el govern mana i punto. Aleshores, jo considero que des del punt de vista també és un argument més per a convocar l'enquesta popular. Els mecanismes de democràcia directa permeten que hi hagi una cohesió social i un desenvolupament de la corresponsabilitat social. Ara tots debatirem, sentirem que decidim en comú, conjuntament, i el resultat tots l'acceptarem des del punt de vista de la legitimitat, encara que no sigui el que jo volguera, serà el que ha decidit el meu poble. I jo l'hauré de fer meu. Per tant, si ve el govern ara i diguem no es veus, o sí, però d'esta forma, a lo millor simplement fa falta que canvi el govern per a que de la mateixa forma que fas una cosa perquè sí, a les braves, pues se lleve a les braves. I aleshores tenim el problema que s'ha tingut tota la vida en aquest país d'anar canviant les coses, sí, no, en compte de tindre consensos a llarg termini. Aleshores, un model de festes que és algo tan important per al poble, jo trobo que tindria que ser determinat per processos de deliberació i de decisió col·lectiva que, diguem, alliberen aquest tipus de decisions de les instàncies polítiques. Per què anem a veure? I així ja entrem en el tema de la participació. Solament en què participarà un 2% de la població que podria votar en si... Ah, un detall per a l'enquesta. Podem votar a partir de 16 anys. Això, molt bé. Això és important, sí. Perquè en les festes taurines poden participar a partir de 16 anys, per tant, resulta més que just que puguem també participar a partir de 16 anys i expressar la seva opinió tots els veïns de Sia a partir de 16 anys. Encara que participar en un sol és solament un 2% dels que poden participar, estarem parlant de aproximadament 300 persones. 300 persones són moltes persones. En una junta de govern estem 9 persones, no 300. Per tant, la legitimitat d'aquestes 300 persones jo la considero molt més elevada i que la decisió que és d'ahir és molt més potent en termes de deliberació. Un 2% és algo molt baix. El normal és que estiguem en el d'allà va ser un 2%. Com fem cas en si ja pleguem el 20 o el 30. O sigui, estem parlant de quantitats ingents de gent. Encara que la participació sigui aparentment baixa a nivell de percentatge, no serà mai baixa en termes absoluts. Sempre serà una quantitat de gent immensa. I qui no participe serà perquè o bé no li interessa o bé delega, perquè considere que no tinga el suficient criteri, o perquè no li interessa, o perquè no tinga el suficient interès.
Això és com és en les eleccions generals. N'hi ha un percentatge d'abstenció que ningú va a preguntar-li per què no ha votat. Però no votes perquè no t'interessa o perquè delegues. I això no li resta legitimitat a l'elecció. A més, en les eleccions generals se li designa representants. I representants és una cosa molt important, perquè se fa cada 4 anys. I aquests representants van a decidir sobre tot. Aleshores, la gent s'ho pren en sèrio. Espera, espera, que anem a posar allà un tio que va a decidir sobre tot. Això m'ho pensi. Ara, decidir sobre una cosa concreta, que és de les milers de coses que designen els representants, a lo millor és en concret, és que és molt difícil trobar una cosa que a lo millor li interessa al 90% de la població, o que la involucre. Això també té que veure perquè l'enquesta va a tindre una temporalitat de 5 dies. No pots fer això un dia perquè no la fas diumenge, no desplegues tots els aparatos de l'Estat per a concentrar la votació aquest dia. Aleshores, el tema de la participació n'ha que relativitzar molt. Participar qui participe va ser una decisió molt potent. Així n'hi ha tot des del govern, evidentment, han fet tot el possible perquè la gent participi, independentment de quin sigui el resultat. Perquè després ja cadascú farà campanya des de la societat civil, des dels partits polítics, des de les associacions. Que, per cert, des de la regidoria de participació s'ha demanat a tots els col·lectius i associacions del poble que podien enviar un escrit que se publicarà des de l'Ajuntament per a que expressin la seva postura al respecte de l'enquesta popular. I per ara acabaré en una reflexió. És una cosa molt curiosa que tant des d'un lloc com des de l'altre n'hi ha arguments que et diuen que no tindria que fer-se l'enquesta, que no té sentit. Des del costat taurí, perquè diguem que estaríem fent a lo millor un reductivisme, reduint la problemàtica a que és una mera afició, i si és una mera afició de divertiment, entonces per què? No? Entonces diguem que fent a lo millor aquest reductivisme, des del seu punt de vista, dirien que per què s'ha de posar això a l'elecció, com si posarem a l'elecció ciutadana la possibilitat d'anar a fer bé la llatina a l'Albufera. No? Entonces, si en aquesta comparació diguem que l'argument estaria per què va a fer una enquesta d'això. Però també és molt curiós que des de l'altre costat, i així Raquel antes s'ha vist com ha fet l'argument, també se diu que per què s'ha de posar a l'elecció algo que és un dret. Els drets no estan sotmesos a decisions col·lectives, no? Perquè diguem que estan consagrats en la Constitució, etc. Clar, l'argument de per... Jo el que li contestaria a Raquel és que en la medida en què els drets no estiguin constitucionalitzats, és a dir, no estiguin sacralitzats en la Constitució i reconeguts com a tal, perquè sí que és cert, i això és cert, o sigui, hi ha una evolució de la legislació en els últims 2 segles com a mínim, en la història moderna i en el món occidental, d'un progressiu reconeixement dels drets animals, o de la protecció animal, millor dit, no? Perquè com a dret, corregim-me si m'equivoque, però encara no hi ha ninguna Constitució que ho hagi reconegut com a dret fonamental, etc. No? Per tant, n'hi hauran arguments a favor i en contra, però jo trobo que la millor forma d'evolucionar en la sensibilització sobre aquesta qüestió és la d'establir mecanismes que permeten que hi hagi una deliberació pública potent i que decidim entre tots, i a poc anirem avançant, cap a un sentit o cap a l'altre. Moltes gràcies. Raúl Navarro, president actual de la Penya CaixaBank. En la línia del que estem parlant, a veure què pots aportar. Bueno, aportar diferents coses. Primer, o aclarar, com parlat, o exacte, com parlat a respecte del tema de la consulta popular. Estava comentant ara Salva que millor des de que n'hi ha gent en contra del referèndum, a favor del referèndum. Primer, que nosaltres, jo no parlo des d'un punt de vista, no represento ningú partit polític, represento una associació cultural. I dins d'una associació cultural n'hi ha diferents, dins del món taurí hi ha diferents punts de vista, inclús sobre la consulta popular. N'hi ha gent que entén que no s'hauria de fer, una qüestió política, que diferents partits, doncs, n'hi ha partits que diuen que no s'hauria de fer la consulta, que és una decisió que hauria de prendre l'actual equip de govern. Però bueno, nosaltres anem més allà, per mi això no és una qüestió política, és una qüestió de la nostra afició, de la nostra manera de viure. Si té que fer la consulta, doncs se farà, no n'hi ha més. No? Jo, Salva sap el meu argument, vivim en democràcia, no anem a negar-ho, si té que fer la consulta, se farà la consulta. A mi el que sí que m'estranya és que la primera consulta siga sobre bous, no n'hi ha res més important en si ja. Pareix que no n'hi ha res més important. Bueno, sobre els casals, perdó, sobre els casals també. Sobre els casals, n'hi ha uns edificis que estan allà en el poble, tenim que donar-hi un ús, és superimportant. I es veu si se fan o no, és molt important també per a la majoria de la població. Jo crec que en tot el respecte a la consulta popular, ja independentment des d'un punt de vista polític se puga dir que n'hi ha que fer la consulta o que tinguera que ser una decisió de l'equip de govern, jo entenc que crec que no és el tema, la polèmica més important que n'hi ha en el poble és el tema dels bous, precisament. N'hi ha un,
Ui, sí, en la premsa mateix, no? Que en 100 firmes que se puguen arreplegar per veïns del poble se pot presentar la possibilitat de fer una consulta popular. No exactament com jo ho dic, crec que n'hi ha més matisos segur, però jo crec que se podia haver esperat a que i se sent firmes arreplegaran, s'haguen arreplegat perfectament, jo crec que no feia falta. Si s'anava a fer aquesta norma, aquesta norma municipal, pues haver creat aquesta polèmica o haver dit, no, però la primera que anem a parlar és del tema de Vox, que la gent, si aquesta polèmica existia, que hagués arreplegat aquestes firmes, en tot el respecte del món, vamos, perquè per supost seria una qüestió democràtica. Això sobre el tema de la consulta. També sobre el tema de la consulta tinc els meus dubtes sobre el tema de les preguntes, encara que és un tema que crec que s'ha millorat, tinc que dir-ho, s'ha millorat, he tingut converses, encara que des del món hauríem estat fora voluntàriament, però s'ha millorat i és una cosa que sí que tinc que dir i públicament que s'ha millorat. Però n'hi ha coses que millor no puc entendre, sinó sobretot també n'hi ha discussió en això, n'hi ha gent que diu que a mi seria més fàcil dir vou sí, vou no, tampoc vaig entrar a discutir aquest tema, no tinc ganes de discutir-lo, però sí sobretot el tema econòmic, no? És a dir, te pareix bé que les penyes paguen la part proporcional de... Bueno, ja, les penyes taurines, que n'hi ha no? més, que paguen la part proporcional més, de l'ús no? que fan de la, si n'hi ha més, que fan de la plaça de Bous. La plaça de Bous la munta l'Ajuntament, igual que n'hi ha moltes instal·lacions municipals, les penyes fem un, paguem en espècie, hi ha un lloguer de la plaça de Bous perquè som... Per fer la festa de Bous fa falta una sèrie de figures, de persones que firmen, que són col·laboradors i experts taurins. Això des de fa anys és una feina que l'Ajuntament no està pagant aquests jornals, sinó que assumim les penyes a canvi de poder fer aquestes nits. No perquè diu, vull fer-ho jo, no, sinó que a canvi de fer les nits, que després puguen ser, que guanyen diners o no. Però també, en tot el respecte del món, que la pregunta em pareix bé, podríem dir que totes les associacions culturals del poble que gasten una instal·lació municipal, que també paguen un lloguer, totes. Diu, no, és que tinguin lucro, també, que n'hi ha, perquè entrades se venen per associacions culturals en instal·lacions municipals i no estan pagant lloguer. Vull dir que si estem parlant d'una qüestió de transparència o de participació, que siga per tots també. Vull dir que el focalitzar-se sols en el tema de Vox és una cosa que no entenc. Però bueno, després estem parlant sobre la festa, sobre el tema lúdic, ètic. El tema ètic és molt complicat. Perquè, ètic per una part i lúdic per una altra. Ètic. El tema ètic és molt complicat perquè és una qüestió, probablement Enric i Raquel estan molt més preparats pel tema ICE, perquè parlar d'ètica a millor és un poc filosòfic. I que jo com a president d'una penya taurina parli d'algo filosòfic a millor és un poquet atrevit. És un poquet atrevit. O no. Però bueno, jo he sentit el que di Enric, sentit el que ha dit Raquel, ho puc respectar, òbviament, el que no faig és compartir-ho. Els bous és una part de la cultura del nostre poble, perquè la cultura en si no deixa de ser les manifestacions en què se desenvolupa la vida d'un poble. Altra cosa és que n'hi ha que, dins de la cultura, saps que me puguen agradar més o menys, jo això ho entenc. Lo pueden decir que es una cosa que está arrelada en el poble, que es una manifestación cultural en el poble porque se data de decenas de años, el efecto de que ni es que en Vox, ¿no? Obviamente está el argumento que va a decir que la tradición está para cambiar, por supuesto, yo sé que sí, por supuesto. Pero obviamente yo creo que las tradiciones cambien también por la obra por la mano del hombre, pero también porque decauen. Y en sí ya, per sort, crec, des del punt de vista dels taurins, i per desgràcia, des de l'altre punt de vista, la gent continua anant als bous. Pots agarrar una vespre, pots agarrar el bou en corda, i n'hi ha moltíssima gent, com dia Serafín, n'hi ha moltíssima gent en el carrer. Llavors, a dia d'avui és una manifestació cultural, una manifestació cultural del poble. Claro, entrar ja en arguments sobre el patiment de l'animal, és un poc més complicat sobre els drets d'animals, si n'hi ha drets, és un tema que jo puc llegir, és complicat, n'hi ha inclús en alguns països que n'hi ha sentències que reconeixen drets als animals, com un habeas corpus i tal, que n'hi ha... Sinó... Però sí que és de veres que vivim, crec que actualment en Espanya, estem en un sistema de dret, no? Hi ha una Constitució, i quan fem bou fem algo legal, a dia d'avui no és il·legal, crec.
no sé, quan fem bou en corda, quan fem bou en volat, se fa unes condicions, se fa una normativa que n'hi ha, entonces estem fent algo que és legal. Dins de cada un, jo entenc que n'hi ha gent que tinga una sensibilitat en els animals o que no la pugui tindre, ho entenc. Ja no per parlar dels drets dels animals, que jo crec que és un tema inclús ètico o jurídic que va per damunt de les meves possibilitats. Sí que entenc la gent que tinga una sensibilitat en els animals. Però parlem des d'un punt de vista legal, que a dia d'avui, el que se fa en silla no és un maltracte, no és un maltracte des del punt de vista legal. Inclús n'hi ha estudis, perquè com comentava Raquel, que n'hi ha estudis que parlen de l'estrès de l'animal i n'hi ha estudis que parlen que això no és de veres també per el sistema que té el bou. N'hi ha sistemes que són de catedràtics, n'hi ha gent que ha fet estudis sobre el patiment del bou i per la segregació que té de betaendorfines, senyalen, jo dic que jo no ho sé, sinó que he llegit els estudis, senyalen que el patiment del bou d'un animal no és assimilable al patiment que pugui tenir una persona, que estem en fases diferents, des d'un punt de vista científic inclús, que n'hi ha ahí postures que són enfrontades. Sí, n'hi ha un punt sobre el tema ètic que ha comentat Enric, que sí que m'agradaria comentar, perquè parlant del punt de vista animal, que crec que ahí sí que estem molt junt, pues parlem de l'humanista, de que en el segle XXI, que una festa que siga de bous pareix que no tindria que tindre lloc, no? Com si diguérem, bueno, esta gent no sou humanista, no sé com m'has volgut dir, o que som un escaló inferior, el qual és curiós, no? Se pot parlar de premis Nobel, Hemingway, de Lorca, de Gabriel García Márquez, Picasso, que tachar-los de que no són humanistes o que estaven en un nivell cultural inferior a la resta i que li agrada als bous és un poquet atrevit. N'hi ha moltes vegades, jo crec que una, ja enllaçant en el punt lúdic, una costum, a lo millor, de senyalar al taurí com una persona que no li agrada tres facetes de lúdiques o culturals, i lo qual no sé, no ho entenc jo, això de ficar dins d'una casella a una persona perquè li agraden els bous, perquè siga d'un partit o perquè siga d'una religió, jo crec que, gràcies a Déu, això devia d'estar ja superat, no? En un sistema constitucional com el que vivim. El fet de que nosaltres defendem els bous no vol dir que estem en contra d'altres activitats que s'hi puguem fer en el poble. La gent que va als bous pot anar al teatre, no és raro, no ens entra ningú picor si anem a veure el teatre. Jo vaig al teatre, m'agrada llegir, m'agrada la música, vull dir que el fet de que n'hi hagués en bous no hauria d'estar renyit en que s'haguen altres activitats lúdiques, ni molt menys. Òbviament més un problema econòmic, al final. De dir, si fas bous, doncs potser no puc fer altres activitats lúdiques. Bueno, però això també està ja l'equip de govern per buscar les alternatives, pense jo, doncs n'hi ha que buscar, n'hi ha que retallar d'ací, perquè diners n'hi ha per moltíssimes coses. El pressupost de l'Ajuntament està per damunt dels 12 milions d'euros, Serafín calculava que el tema de bous estava al voltant del 0,2%, jo vaig calcular el 0,3, 0,2, no considerem, òbviament algú dirà, això és moltíssim, clar, el pressupost, per això cada un té una opinió, però nosaltres considerem que aquest percentatge no és un percentatge elevat, no? Per la traducció econòmica que té, sí que ho dic, és de veres, ahir coincidim tots que els bous tenen molta repercussió, que altres activitats les puguen tindre, això a dia d'avui no ho sabem, el que sabem és que els bous sí que la produeixen, que altres activitats, quan fan teatre, s'ompliran, i quan fan la trobada com diuen Enric, s'ompliran, igual que moltíssimes, però sí que de veres que parlant en sèrie, analitzant, en bous el moviment és major. I si parlem en xifres, parlem que sols els bous manegen en Espanya un quart del PIB, un quart de punt del PIB, que és una xifra molt important, són al voltant dels 2.600 milions d'euros, és una part important. Quan parlem de la gent que assisteix als espectacles, estem parlant que els bous és la segona, és l'espectacle cultural, com jo dic, és un espectacle cultural, és el segon espectacle cultural que més gent atrau en Espanya, per darrere del cine, però del cine que està produït fora d'Espanya, del cine estranger. Després estan les altres vessants culturals. Vull dir que parlar dels bous és un tema complejo, a nivell lúdic, lúdicament, òbviament, com veieu, n'hi ha moltíssima gent que va a estos espectacles, però això és la segona d'Espanya. En la Comunitat Valenciana a soles, en bous al carrer, n'hi ha més de 8.000 actes taurins, llavors n'hi ha una ampla majoria de gent, a dia d'avui, crec que compartís el meu punt de vista.
òbviament, en tot el respecte a les altres opcions que n'hi ha, tot el respecte del món. I jo sí que aprofitaria per demanar aquest respecte pels taurins, perquè el que ha passat en les dues últimes setmanes en pintades, tatxant de nazis a entitats taurines o en pobles en els que és, jo no vaig a dir el PAC ni molt menys, però que és animalista, no ha deixat fer un acte primer que és legal, no? Que estava aprovat, que tenia el permís per fer-se, doncs me pareix que n'hi ha maneres de discutir, n'hi ha maneres de dir jo vull canviar la llei, vull que n'hi hagi una protecció, però vamos, has de més no deixar fer el seu ús d'una activitat legal i tal, me pareix un poquet increïble, també en el segle XXI. Raül, moltes gràcies, M'has aclarat moltes coses que jo no tenia. Bé, senyor alcalde, Sant, li toca a vostè. Pues bona nit de nou. Vale, jo volia, bueno, no anem a començar primer per dir que la meua situació actual així és complicada. És complicada perquè actualment sóc l'alcalde de Silla i tinc un govern quadripartit, com tots sabem, en què cada un pues, té el seu ADN i en els seus estatuts tots tenen, pues, uns són animalistes, altres no, uns els defensen. És a dir, jo assistic en una tessitura un poc complicada, com bé dia, però realment vaig a intentar parlar des del govern en alguns casos, com pot ser el tema econòmic, per supost, que tinc que defensar-ho com a govern. Després el tema ètic, pues, me disculpeu, però tindré que parlar com Vicent Saragossa, perquè jo no tinc la potestat per a parlar ni per els quatre partits polítics ni per els meus mateixos militants, perquè realment el Partit Socialista en els seus estatuts no té que és ni antitaurino ni res d'això. I entonces era el primer matís que volia fer. Respecte al tema que diria Raquel, el tema ètic i moral i tot el que estàvem comentant, realment els principis bàsics de lo que és el dret de l'administració t'està dient que tot el que no és il·legal és legal, d'acord? Per tant, nosaltres el que no podem fer des d'un ajuntament, perquè ja parlem de més de temes jurídics, el que no podem fer és fer il·legal algo que realment no és una il·legalitat, d'acord? Per tant, nosaltres sí que podem entendre que ahir entra ja un tema més ètic i moral i podem entendre que dins d'aquesta consulta que anem a fer ara i ja cada un decidirà què és el que vol fer. Per tant, defensa la consulta més que res per això. La consulta és molt important perquè respecte a el que són els espectacles que se fan en este poble, se fan 15 dies de festa, com bé dia Serafín Simeón, però dels 15 dies de festa ne són 7 que són nocturnes i els altres 8 són vaques i bous. És a dir, a qui no li agraden les vaques i els bous, i aixòs 8 dies a poc puestos pot anar, per no dir a ningú no. Entonces, jo personalment, i és molt difícil de la manera que estic parlant jo, perquè la gent me pot veure com a alcalde, me pot veure com a polític, me pot veure com a Vicent Saragossa, i jo ara en aquests moments pues, estic parlant com a Vicent Saragossa, tinc família, no li agraden els bous, i la meva dona té pànic als bous, per exemple, i no eixes 8 dies de casa. Per tant, a mi m'agradaria que poguera eixir a gaudir en els xiquets per al tema de teatre, o per a que faig algun concert, o per a algun barri anar a algun sopar, o un altre barri fer un tema d'esport. I llavors és això el que estem decidint ara. En els diners que s'empleen per als bous, si la gent vol que se facin 8 dies, vol que se facin 4, vol que se facin 6, o vol que se facin 2. I quin tipus de bous? Per què? Pues perquè és molt important este detall. A mi personalment m'agraden les vaquetes i m'agrada la festa de migdia. M'agrada també aquestes 2.000 persones que van per l'Esprà a veure les vaquetes en els pares, en els abuelos, van a veure-los a la plaça de bous, perquè crec que realment és un espectacle més on n'hi ha prou seguretat. Entonces, jo entenc que cada un democràticament pugui dir què és el que li agrada. És ser covarde no prendre una decisió des del govern? No. No ser covarde, ser valent. I damunt jo vaig alabar l'actuació, per exemple, de dos partits polítics que estan governant en aquests moments en el quadripartit, que és Compromís i és Esquerra Unida, que en el seu ADN, en els seus estatuts, sí que són antitaurins. Entonces, estos senyors són animalistes, d'acord? Entonces, estos sí que realment, quan entraran a governar,
podien haver dit, escolta, anem a formar un equip de govern sempre i quan, com ha passat en Xirivella, que ho sabeu, que automàticament el primer dia el senyor Mitchell, que és el Mitchell Montaner, que és l'alcalde actual ara del Partit Socialista, pressionat per Compromís, va llevar els bous el primer dia que entra a governar. És això de ser un valent? Jo crec que no. Jo crec que no. I sabeu com us heu pagat els taurinos? Perquè ara te contestes tu a lo que en altres pobles han dit, si ratlles i tot això. Però mira, en este poble no ha hagut ningú manifest antitaurino. En este poble no ha hagut ninguna pinta antitaurina. En este poble l'únic que ha hagut ha sigut un manifest contra l'Ajuntament, que no va llevar ni un dia de bous i va íntegrament se va respectar els 8 dies de bous i tots els seus festejos, d'acord? Això sí que va ser un manifest per part dels clubs de taurinos i després pancartes en tot el recorregut de bous en contra de l'Ajuntament i l'acte de l'Ajuntament. Per tant, en altres pobles estan en contra dels taurinos i així, només per fer el bé i per intentar consultar al poble, així s'ha castigat a lo que és l'equip de govern, que jo crec que valentment, en contra dels principis de molts, han fet lo que no volien. Això és una cosa. Després, sobre el tema dels diners. Mire, el 0,2%. Sí, home, si volem, el 0,2 sona un poquet de xina com 0,2 no és res, però mira, el 0,2 és el que acaben de firmar aquestes en Càritas Diocesanes, el 0,2% per donar de menjar a 170 famílies en Silla. Ara, pues, la gent decidirà si és més important donar de menjar a aquestes 170 famílies que des de l'Ajuntament no es poden donar cobertura, o és més important aquests diners per a 8 dies de bous, d'acord? La gent podrà decidir. I això 0,2% és tantes i tantes coses que són necessàries, que no és dir 0,2, però és que el 0,2 jo crec que queda més, per què no diguem el 50%? 30.000 euros és el 50% de 60.000, que és el que l'Ajuntament de Silla, al voltant de l'any, gasta aproximadament en festes, entre 60 i 70.000 euros. Els bous passats, 28, estos us 31, entonces, el que vos vinc a dir és, anem a parlar, no parlem en aquests micronúmeros que la gent no s'entera, parlem en quantitats, 30.000 euros. Per què les penyes, jo ho vaig dir un dia, i a més estic parlant que ara Ciudadans de Silla, que ara la tele, com si parlara en un bar, jo no m'amague, i vos ho vaig dir un dia, l'estigma que teniu, les penyes, que ho sabeu que ho teniu, teniu l'estigma, i te ho dic a tu com a president de penya, de que vos esteu lucrant, tenis els admits, que vos quedeu els diners dels actes taurins, ¿vale? Que és un mito que està ahí, se llevaria pronte això. Miren, senyors, vosaltres traguem això. Els 11 o 12 persones que nosaltres fiquem a l'abast del poble per a que facin d'experts taurinos, costen això. El local on vosaltres estem costa això. Per què no, arribat a este moment, fiquem totes les cartes damunt la taula, diguem al poble què és el que n'hi ha, el que no n'hi ha, i mos regularitzem tots? Tots contents. Això lleva que se faci una consulta per a si la gent vol 4 dies o 8 dies i vol 4 dies alternatius d'altra festa? Doncs no. N'hi ha pobles, en Mislata, la legislatura anterior, n'hi ha pobles que automàticament no n'hi havia bous, se ficaren bous, i jo aquí diria el meu company, que és Juan Carlos Martínez Bielsa, alcalde de Mislata, i dic, ostres, que raro, no?, que en l'any 2011 va ser el primer any que entra, dic que faig bous, normalment, pues no és molt normal, tampoc un govern d'esquerres que entre i uno de dretes no ho tenia i uno d'esquerres que ho fique, pues tampoc és molt normal. I dic, com ho fas? I diu, molt fàcil, se ho paguen tot ells. Perquè vosaltres sabeu que en la majoria dels pobles, en la majoria, i diria entre un 90-95% dels pobles, taurinos de veres, però taurinos de veres, en ADN, en idiosincràsia taurina, se paguen el 100% d'ells. Se paguen el 100% d'ells. Per tant, que l'Ajuntament li demani una ajuda a lo que són les penyes per a dir pagueu per la nit la part proporcional de lo que li costa la plaça, tampoc passa res. I ja veu un poquet també el que és la imatge nixa, que molta gent també veu d'una forma pejorativa i que realment jo crec que no la teniu. Però els números no estan damunt la taula. Jo mai he vist el que se trau per la nit en un espectacle taurino. Jo sé que heu de fer que caben 2.000 persones, jo, doncs això, comptes 7 per 2, 14.000 euros. 7 euros per 2, 14, hòstia, 14.000 euros. Si l'espectacle val 4.000, en sobre, no són els números que jo faig, són els números que fa la gent del poble, doncs sí que guanyen aquests diners. Estic segur que és mentira. Ni que guanyeu tant ni que tragueu tant.
que tot això li ha ficat damunt la taula i tot això hi haurà que legalitzar-ho. I ja per acabar el tema econòmic-social. El tema econòmic-social sí que estic d'acord amb el que deia Enric, de que, escolta, tenim la Fira Sant Sebastià fa una setmana. La Fira Sant Sebastià en si ja no hi havia bars per a sopar ni el divendres, ni el dissabte, ni el diumenge. El qual vol dir que quan tu fas algun tipus de festa alternativa a la que n'hi ha, l'argument ixe, el tòpic de que els bous duen tanta, tanta inversió o duen tanta rica al poble, claro que sí, exactament igual que si feres qualsevol altre espectacle. Qualsevol altre espectacle, exactament igual. Per tant, des de part d'ella com a polític ara, des d'aquest equip de govern, el que anem a fer és mostrar la democràcia participativa en esta consulta popular, que crec que és el millor per a que la gent diga què és el que vol, i com a persona, com a Vicenç Saragossa, a part de polític, jo estic d'acord en que la festa n'hi ha que respectar-la, jo no estic d'acord en el bou en volat, ni estic d'acord en el bou en corda, votaré no al bou en volat, votaré no al bou en corda i votaré sí a les baquetes de matí i a les baquetes per l'aspre, perquè forma part de la festa de Silla i és la meva postura. Bé, molt bé, moltes gràcies, Vicent. Bé, si voleu, obrim ara el debat i continuem. Si algú s'ha sentit al·ludit o vol replicar algú dels que han participat en el debat, ja podeu començar. Siga un poquet més breus en relació a el que heu fet abans. Jo parlo un moment, perquè sí que m'ha sentit al·ludit per el que deia Vicent, perquè el problema sigui amb les penyes al final, que n'hi ha que regularitzar els diners que guanyem, n'hi ha que, bueno, anem a veure. Com deia antes, gastem la plaça la paga l'Ajuntament, l'Ajuntament la paga sempre en Silla, però el dia que l'Ajuntament diga que no la paga, doncs jo buscaré l'afició que siga o no, però la paga l'Ajuntament sempre, vull dir que en aquest poble no hi ha hagut una tradició, com tu dius, d'altres pobles en què els taurins se paguen, perquè també podien dir que n'hi ha pobles que l'Ajuntament paga tot, o molt més que en Silla, sí que n'hi ha pobles que diuen que no, n'hi ha més de 5, n'hi ha més de 5, m'has dit 5, no, n'hi ha més de 5. Però bueno, té igual, així s'ha pagat sempre per part de l'Ajuntament. Que n'hi ha un estigma, no sé si no t'has entès molt bé, perquè si hi ha un estigma per les penyes, no és tenir un estigma per les penyes. Nosaltres fem una faena per l'Ajuntament, que la fem, i tu ho saps perquè nosaltres firmem, a canvi de poder tindre la plaça de bous de nit de l'Ajuntament. El que s'ahorra són uns diners, uns jornals, a canvi de que puguen gastar la plaça de nit. La plaça de nit, si després perd o guanya, doncs, òbviament sí que calcula que és problema meu. Si perds diners, perquè se poden perdre diners en espectacles, això es manifesta, que a vegades perds i n'hi ha dies que guanyes diners. Vamos, no crec que s'hi hagi de regularitzar si guanyem més o menys diners, perquè... No, és que n'hi ha... Que podríem inclús estar opinant tots i dir, pobrets, doncs és de veres, no hi ha que donar els 30, igual n'hi ha que donar els 50. Quina por n'hi ha? Si no és que s'hi diguin que li fem els 50, mirem avant. La gent ara té una inquietud i vol saber-ho. Però la gent té una inquietud en saber el que guanyem? No, home, no. Ah, no, és el que... No, que no t'entén el que vols dir, no t'entén, no t'entén. Sí, té una inquietud per aquest aspecte, sí, i moltes vegades la gent s'ho pregunta. És a dir, per què paga l'Ajuntament una plaça de bous que val uns diners i ells fan ús d'ella i no paguen res? Perquè estem pagant en faena el poder gastar la plaça de nit. Però de veres, no m'argumentes el per què no fiquem els números damunt la taula. No, és que no tinc que ficar els números, és que perquè l'Ajuntament està ahorrant uns diners perquè estic fent una faena que a mi tindré la nit, tu me dius, no la feu? S'ha quantificat alguna vegada? Jo és que soc alcalde de fa 6 mesos, està aquí el bous passat i jo no firma ningun paper que diga a canvi de 11 persones que venen a fer la seguretat dels bous, jo és que no l'ha firmat. Però se fa o no se fa? Sí, home, tu has dit que és un conveni que n'hi ha, jo no sé per això. Jo no he dit mai la paraula conveni firmat, però si és una cosa que se ve fent, que tu des de fa 6 mesos... Sí, però jo acabo d'entrar i vull canviar les coses, vull legalitzar-les... A més, és un debat. Jo ara vaig dir una cosa, en el 2013, els verds començaren a portar dins del seu programa electoral evident el que no volia que els bous amb bola se feren en Silla. Jo no ho compartim, però jo entenc que són un partit que defensa el que no n'hi ha que en bou amb volants i evidentment la seva obligació és presentar una moció al plenari per a que no n'hi hagués bous amb volats. Bé, des d'aquest plenari tots els anys, i per això entraré en la part política,
vostè mateixa, en totes les intervencions del ple, venia dient, i si vol, entre en la pàgina de l'Ajuntament i repetir aquests plenaris, que vostè tenia una proposta per a les penyes. Tenia una proposta que fer-li a les penyes. Tenia que fer-li una proposta a les penyes. Han passat 4 anys d'aquesta legislatura i vostè no s'ha sentat a parlar amb les penyes. Perquè per a generar aquest problema que vostè vol generar, o aquest debat que vol generar a la ciutadania, primer, uno com a alcalde, o uno que vol ser alcalde, deu de conèixer els seus veïns i interessar-se per les seves associacions. Li agraden o no? Perquè a mi hi ha associacions que m'agraden més i que m'agraden menys, però sé com funcionen perquè he parlat amb elles. Vostè no s'ha dignat a sentar-se en 4 anys en ninguna de les associacions sobre atacar-les i fer una pamfleta en el poble atacant a la meva persona directament. L'alcalde de Silla no se presenta... No, no, vostè ha tret i li portava el paper per a traure-lo. Li portava el paper per a traure-lo. El portava, no se crea que no el portava. El equipo de liderado por Serafí de Mat, o sea, así fica vostè un tall de mentires que no és de veres. Perquè dir en este any que li anem a dedicar més diners a FAUS que a serveis socials, això va ser una mentira com una catedral. Jo puc dir-te que no, però si tu creus que anem a monopolistar, és que, Serafí, si creus que podem monopolistar el debat, perquè jo ja t'he pogut dir, és mentida el que vostè diu, jo no he dit a ningú que tinc un programa pas bo, jo no he dit, així, el que estaven dient era la crisi que n'hi ha, no pot ser que fem 4 dies i no llevar-li a serveis socials i seus diners, però jo crec que aquest debat no alimenta. Això no va ser una cosa de... No alimenta. Jo només li he dit que un alcalde, antes de traure un problema a la ciutadania, té que sentar-se en aquestes associacions i parlar amb elles. I vostè no ho ha fet. I conèixer. Quantes vegades han intentat regidoria de festes, sentar-se en les penyes taurines i no volgut ni participar en aquest debat? Però és que una cosa és conèixer una associació. Una cosa... Jo no estic parlant del debat. Bueno, espera un segon. No monopoliseu. Enric, per favor. Bueno, però una al·lusió... Enric. Jo abans de respondre a Raül i a la vista de la intervenció de Serafí, em pense que qualsevol alcalde, abans de començar qualsevol intervenció o activitat, per el que respecta als bous, hauria, per supost, de sentar-se a parlar en les penyes, però amb les no penyes també. És a dir, amb la resta de la societat civil del poble que, sense ser taurins, es veuen involucrats en la festa taurina. Te dic, per exemple, jo que visc en un carrer que li passen les baquetes i els bous per la porta de sa casa tots els dies. I a mi, potser, no m'apeteix gens que passen les baquetes per la porta de ma casa tots els dies. És a dir, que les penyes tenen una representativitat limitada, que és la representen els que tenen afició, una afició que és molt respectable, a les vaques i bous. És que el govern actual, el que vinc a dir és a criticar, és que en 4 anys ha anat a actes i ha anat a totes les coses que han fet totes les associacions, menys les associacions taurines. Però si està aquí o està aquí en l'associació de penyes... Ai, claro, seguint ja l'alcalde, però en 4 anys ha guanyat alguna presentació de cartell o algun altre. Sí que ha anat al parc, ha anat al parc... Perdoneu que jo no acabava. No, les anteriors també, les que feu l'anta del parc... Perdoneu-me perquè jo no acabo. El parque, vos el xuem per tota Silla, que n'heu fet una del parque. No, vos dius alguna més. El club taurino. El mateix era de bous, club taurino. Club taurino. Jo no sé si n'hi ha club taurino o el que siga. Perdoneu-me perquè no he acabat. Respecte a lo que deia Raül, jo no sé si una penya es pot qualificar o catalogar o... etiquetar com una associació cultural. Una associació cultural, jo sempre he entès, que és una associació que es dedica a promocionar la cultura. Promocionar o defensar les baquetes al carrer
Jo què vols que te diga? Això no ho trobo massa cultural. Si la tradició la considerem cultura, entonces sí, però és que les tradicions... Lo més important de les tradicions és que estan per posar en crisi. Les tradicions, això ja ho he dit jo. Les hem de replantejar totes. Perquè, mira, tradicions... Pues, la cabra del campanari o l'ablació del clítoris és una tradició molt, molt, molt arrelada en molts pobles africans. Això és un atemptat contra una persona, no contra un animal, vamos, no és comparable. Qui m'ha d'atemptar contra la meva tradició? Això no és comparable, vamos. Però bueno, la tradició està parlant d'una lesió física a una persona a que passen vaques, no m'ho puc comparar. I per lo que comentaves de la legalitat, anem a veure, sí, efectivament, el que estem fent és legal. Però per això deia jo que ens ho haurem de replantejar, perquè, no sé, una activitat tan legal fa apenes 150 anys com les execucions dels reus en plaça pública eren legals, feien una festa extraordinària, perquè quan s'anunciava que en la plaça de Xàtiva anaven a executar el bandoler no sé quants, allò feia una fira enorme, anaven ferians de tots els pobles, anaven públic de tot el poble a veure com pensaven aquell, allò era legal, però no era ètic, i per això se deixa de fer. No. No és deberes. No és deberes? No és deberes. No es deixa de fer perquè no era... perquè deixa de ser legal, perquè atenta contra un dret... A veure, les execucions en públic, tu pots dir que jurídicament pugui ser legal o no, hi ha un tribunal constitucional que dirà lo que és legal o no, o és un atemptat contra la persona, en la Constitució espanyola se considera un delicte. Clar. I ja està, però no perquè una qüestió ètica, sinó directament perquè jurídicament. És igual que l'avortament, hi ha gent que considera que serà ètic o no, el que és que està dins... I en respecte a lo que dius tu, que és el segon espectacle cultural d'Espanya que més seguiment té. En espectadors. Pot ser-ho, jo no ho he mirat, no ho sé, i a mi em costa molt creure que les places de bous siguin el segon espectacle que més públic té. Sí, és de veres, No, però això és de veres, no ho he inventat. No ho sé. Ho diria també. Si tu dius, tens més dades que jo. Perquè cines, per exemple... Però insistís. Però parlar de cines... Teatres, en València hi ha cinc teatres. I estan sempre de bomba a bomba, el fin de setmana i entre setmana. En el cine sí que té raó, però ahir jo... No, teatres. No, però el cine, que la que està primer és el cine. I el teatre? Va per raó, jo no sé quin número. És que no veig els números. A mi el que m'agradaria afegir és que quan es parla, per exemple, del PIB que maneja els actes taurins, sí. Hi hauria que veure si no hi hagués subvencions a la tauromàquia, on estaria avui en dia la tauromàquia? Perquè moltes corregudes que se fan, si no es feren en diners públics, en totes les aportacions que fa la Diputació de València, per exemple, la plaça de Bou seria totalment insostenible. I si parlem de la bondat d'aquesta activitat, perquè té un PIB, aporta al PIB espanyol prou, pues entonces el narcotràfic i la prostitució deuríem a lo millor també fomentar-les, no? Ja se calculen dins del PIB. Sí, per això, deuríem a lo millor, perquè també aporta molt, sobretot se calcula ja. No, que jo no dic que jo no dic que jo dic que una de les parts del debat era econòmica i de veres que se representa, ara que també de veres que moltes vegades l'argument és que se subvenciona, clar, i se subvenciona també el cine i el teatre, i el futbol, se subvenciona tot. Sí, però no de la mateixa manera. Se subvenciona. No de la mateixa manera. Bueno, podríem veure quina té més subvenció, no? Jo no duc les dates, però les tinc. Però se subvencionen també. Jo crec que l'ICFEG en l'economia, jo crec que està un poc passada de moda. No sé si millor podem agarrar un sistema tan liberal que dir, no, anem a deixar de subvencionar tot i que la gent s'apanya, empreses i tot. Se subvenciona, igual que qualsevol, a nivell municipal, estatal i autonòmic, qualsevol altre vessant cultural, que és de veres que se subvencionen. Raül, Salva. Ah, perdona. Gràcies, Jesús. A veure, hem d'anar un parell de cosetes que m'agradaria aclarir, perquè abans, Raül, has parlat de que el nou reglament de participació habilita que en 100 firmes els ciutadans... En 100 firmes de ciutadans, que té que haver un xicotet grup promotor per a poder interlocutar en ell, que recollisca totes aquestes firmes, no? Però bàsicament, en 100 firmes, la ciutadania, els veïns, poden proposar la possibilitat de fer una enquesta
i se treballaria en aquest grup motor per veure de fer-la de, lo més, de la forma més sensata possible, però evidentment aquesta possibilitat està ahí. El tema és que aquesta regla de participació no habilita solament la iniciativa de Camp Popular, sinó que també permet que el govern, per decisió pròpia, habilita les dues opcions. Correcte. I una altra cosa, sobre la complexitat de les preguntes. En Aldaya, la consulta que se va fer era sí i no. I a mi em resulta prou curiós que precisament és des dels taurins que reivindiquen, o a mi si m'ha plegat a mi, bueno, no sols els dels taurins, no sols els dels taurins. Però jo no ho he dit en aquest moment, en aquest cas, no he entrat en aquesta qüestió. Sí, però vull utilitzar-ho per introduir una problemàtica. En Aldaya la pregunta era, ¿estás a favor o en contra de que se realicen actividades taurines en plaza o en las fiestas patronales del santo que sea? I era sí o no. Sí o no. I efectivament, però qui m'ho sol dir és curiós, a mi m'ha donat la sensació de que m'ho sol dir perquè pensa que d'aquesta forma guanyaria. I m'ho han dit tant taurins com antitaurins. És una cosa curiosa. En el cas d'Aldaya valen perdre els taurins. I el problema d'això és que te deixes moltíssimes gradacions entre el blanc i el negre, n'hi ha molts grisos. Entonces sí que és cert que en comptes de fer una pregunta no anem a fer 5, i sí que és cert que dos d'elles te demanen una ordenació preferencial de les opcions que tu, de les opcions que se te presenten. Que ningú pense que per posar, la que jo preferís que és esta, i després la que jo preferiria seria esta, que ningú pense que per no posar les altres va tindre més força la primera que posen, no és així. Si no poses la segona, la tercera, la quarta, vas a perdre capacitat d'influir en que isca aquella que tu menys te desagrada si la primera que tu has votat no és la majoritària. És un sistema de vot preferencial que permet que al final isca la decisió de major consens. Vale? És un sistema de vot el millor, el més democràtic que existeix. Per tant, el fer 5 preguntes i fer-les d'esta forma el que me permet és abarcar tota la possibilitat dels grisos entre el blanc i el negre. Entonces, la preocupació des de la regidoria de participació ha sigut que sigui un plantejament impecablement democràtic, més enllà de ningú tipus de presa de posició. Que tu pugues expressar en esa enquesta una afició taurina total, de forma que si tot el món votarà així, se quedarà tot com està, i que se poguera expressar radicalment l'oposat, i també gradacions intermitges. No? Considerem que és el més impecablement democràtic. I per acabar, dos cosetes. La ètica sempre està baix de lo que després se juridifica. O sea, tu juridifiques en base a una posició valorativa global de la societat. Tu no juridifiques així des d'una racionalitat desconnectada dels valors. Els valors sempre estan ahí. Per això, en teoria del dret, sempre està la qüestió entre legalitat i legitimitat. I en la discussió de la legitimitat sempre està la posició valorativa, implícitament o no. I el Tribunal Constitucional, quan ve a fer sentències, ve a reflectir en última instància els consensos que se suposa que estan assumits valorativament en aquesta societat. Que sí, que n'hi ha molta tècnica i molt juridificada. És un poc discutible també, però no podem desconnectar. Sobre drets fonamentals, entonces, a millor una opinió que siga majoritària o minoritària, si el Tribunal Constitucional té que prendre, la pren, no el sentir majoritari o minoritari, sinó el que la traducció respecte a un problema que n'hi ha en un dret fonamental des del punt de vista de la Constitució que n'hi ha vigent, i se modificarà, òbviament... Ahí va, és que el problema és que de vegades tens desfases, evidentment, un Tribunal Constitucional té que dictaminar en funció de com està el corpus jurídic en aquest moment, però és que aquest corpus jurídic és una emanació de la posició valorativa. Si la posició valorativa se desarrolla i canvia, la juridificació sempre va raere, a rebufo, entonces n'hi ha moments de desfase. I probablement és el que estiga passant en el tema de legislació animal, probablement, jo no estic prenent posició. Sols dic que n'hi ha una evolució en els últims dos segles que sí que va cap a un reconeixement cada vegada més del respecte als animals. I per l'última coseta que m'agrada pel moment, en el debat que van... aclarir que els taurins no és que s'hagin negat a participar en cap debat, Vicent. El que se negaren és a vindre a una convocatòria de fer una comissió informativa de com s'anava a organitzar l'enquesta. Però sí que vingueren a una primera informativa on es dona, tu estaves Raül, els quatre presidents de les penyes, on se'ls explica com anaven a ser les preguntes, que després han evolucionat un poquet, efectivament, i després també Raül ha vingut al debat en la Marchal, que vaig organitzar jo, ha vingut a aquest debat també i sempre ha estat disposat a això. I per últim, i una experiència que a mi m'agrada molt del debat que farem en la Marchal, que més enllà de una dinàmica que hem tingut en un moment on ha d'entrar en debats molt confrontatius, molt enconats a nivell personal, a mi el que m'agrada molt de la Marchal és que de deliberar sempre s'enriquim i sempre apleguem a algun plantejament molt interessant. I a mi m'agrada molt en la Marchal quan de repente jo vaig veure entre els taurins que se quedaven així com en general, Vicent i Ventura i tu i algun dels aficionats que estaven,
que se plantejara com algo, per què no, el evolucionar, o sea, la possibilitat. Si no, la possibilitat, jo veia que se plantejava. Era finantes, no anem a canviar la idea ningú. No, deixem acabar. Que se plantejaven lo següent, no canviar d'opinió, no, home, no, sinó de plantejar-se en evolucionar la pròpia afició taurina, perquè si la tendència és cada vegada més a un respecte animal, precisament el que fora molt taurino, tenia que preocupar-se de com involucrar aquest cada vegada major respecte animal de forma a fer sostenibles la seva afició dins d'una sensibilitat general que cada vegada diu, oi, cuidao que el toro no patisca tal. Entonces, això a més ha anat evolucionant, perquè s'ha dit que en este poble fa 40 anys morien els animals, se'ls maltractava moltíssim, això ha anat en desuso, cada vegada passa menys. Aleshores, una actitud, diguem, proactiva dels taurinos per a mantindre, diguem, en el temps, qui sap si salvar-la definitivament d'aquesta evolució de sensibilització, seria, cap al respecte dels animals, seria com fer la festa de forma que cada vegada se respectaran més els animals i fora, diguem, més tolerable per a la major part de la població, que potser estigui desenvolupant una reticència des del punt de vista ètic al tracte animal. I jo, independentment de que sí o no, me va encantar aquest clima de debat en el qual, de repente, se poden aplegar plantejaments d'enteniment. Això no significa que després anem a votar distint, però sí que creem una cohesió comunitària distinta, ens entenem, saps? Ens entenem uns als altres i podem fer plantejaments de comprensió mútua. El tema de l'enquesta, el que volia dir, primer jo no vaig a votar, això que ho tinc aclar la gent, pense que, i ja ho he repetit, que el govern és el que ha de prendre les decisions i en segon, tampoc he presentat cap proposta ni he presentat res perquè primera no és vinculant, o sigui, la gent del poble ha de saber que encara que n'hi hagi 1.000 vots a favor d'una cosa i cap en contra, si el govern diu que això no se fa, això li ho teniu que explicar a la ciutadania també. Això li ho teniu que explicar a la ciutadania, que la enquesta no és vinculant. Per tant, una enquesta que on el govern pot fer el que li doni la gana després, en tots els meus respectes, s'enganya al veïnat. Això, per una banda. Dins d'una de les preguntes, i ara ja no parlo com a polític, parlo com a aficionat taurí, membre d'una penya caixa, d'una associació cultural taurina, la meva opinió és que jo vull pagar la plaça de bous. És que jo vull pagar la plaça de bous i evitar-me el tindre que treballar per a l'Ajuntament. Jo vull pagar-la. I és així, i els meus companys ho saben d'associació. Jo vull pagar-la perquè a mi m'és més rentable, perquè a veure si se pensa la gent que prioritzar una nit la plaça de bous val un dineral, utilitzar la plaça de bous una nit val 400 euros, 450 euros, que s'entere la... 450 euros. Se té que entrar de la veritat, no, el que tu digues. 10.000 euros dividit entre 24 actes, 24 actes, 8 dies a 3 actes, matí, vesprà i nit, són 24 anys. Perdona, si s'ha dit tot multiplicat. Perdona, jo sé multiplicar i també sé, perquè està aquí per primera vegada 7 dies a peu de canyó, com tu bé saps, aquestes últimes bous, perquè resulta que no sé si la gent sap i que també la gent sàpia, que resulta que el senyor alcalde, després d'un decretazo que va fer el senyor Serafín Castellano, el senyor alcalde és el responsable màxim de tot el que puga passar en un dia de bous. Però no, un dia de bous és tot el que puga passar. Llavors, em vaig tirar... No. Més aguditzat en el senyor Serafín Castellano. Entonces, com a delegat de govern, que ho va ficar antes d'anar-se'n. El que vinc a dir és... Això no ho va fer el delegat de govern, això ho fa des de la conselleria. El tema està... No mesclem... No, no mesclem, no. Jo estic aquí 7 dies allí, 7 dies sencers, junta un regidor 7 dies, vaig veure un munt de coses que no havia vist, sí que és de veres... Vostè pot delegar? No, vaig veure un munt de coses que no havia vist, i respecte a el que tu dius dels diners, per això te volia dir que la gent sàpia que no sos la plaça de bous, és un metge, un enfermero, un conductor, un policia en una escopeta per si s'escapa, una escopeta especial per si s'escapa el bou, una sèrie de personal que estan tots esperant. Ara lo del tema del policia, sí, ara, d'ací poquet tenim la cabalgata de falles. 450, jo penso com no. Jo soc fallero. Deixa'm i dic allò a la gent, per què no es deves lo de 450 euros, home?
vostè el que té que fer és 30.000 euros, sí. És que vostè agarra els números com vol, agarra els 12 milions i es dividís per 30.000. No. Les baquetes de les baquetes de plata me les tinc que pagar jo? Les paga l'Ajuntament. Les paga l'Ajuntament, vale? Però vostè el que tenim que fer és treure tots els números, tots, absolutament tots. Ah, ja no són 450, ja són 600. Ja són 600, doncs mira, igual són 600, no ho sé. Segurament seran més. Sap per què? Però sap què li dic? Que tots estaríem, si tots ho ficàvem damunt la taula, ho ha dit jo, no ho ha dit vostè. Si tot això ho ficàvem damunt la taula, obertament, i vostès diguin, mireu, cada senyor que ve ací a fer la feina un dia són 70 euros, multiplica per 10 són 700 euros. Deixem acabar, 700 euros. Si al final vostè m'està donant a mi per la nit 700 euros, compte per part, no passa res. ¿Vale? Ara, després el debat igual seria si són 4 dies, són 6 dies, són 8 dies, però el que vinc a dir-li és, jo crec que tot el món, tot el món entonces, sabria exactament què és el que n'hi ha. I la meva pregunta és, a vostès qui s'assessora? Uns tècnics que saben, i els tècnics estan des de los siglos de los siglos, que nosaltres fem aquesta faena a canvi de l'ernit. No ho sé jo, jo també ho veig, però no ho quantifique, jo no sé el que valen vostès. Una qüestió que al respecte d'aquest tema, que antes volia dir-ho i no ho puc dir, però tu estàs dient, no, és que jo m'ha trobat en 6 mesos, el que vosaltres parleu, en la primera reunió que tinguérem respecte a la consulta popular, una de les preguntes que s'havien plantejat no era si la plaça tenia que pagar les penyes o l'Ajuntament. I jo ja vaig dir en la reunió, que no estaves tu, Vicent, però sí que estava Salva i estava Josefina, que nosaltres ja fem, pagàvem, però sí que fem aquesta feina per l'Ajuntament, i no ho sabíeu, però jo sí que ho vas dir, i de fet Josefina s'apunta, estaves tu davant i diu, mira, doncs això anem a quantificar-ho tal i qual, i no ho sabíem, i antigament... I això en el díptic informatiu que s'envia se reflectirà. Que nosaltres en aquest sentit sí que hem participat i no m'ho vull dir, no, és que això no se quantifica, al revés, que ho vas dir jo en la reunió personalment. Però hi ha un parell de coses que sí que m'agradaria dir, si estàs dient que n'hi ha 24 actes, el cost total dels bous són 30.000. Entonces son, a cada acte es 1000 y pico, ¿eh? No, es que les vaques de l'Ajuntament no les paguem nosaltres, que hay que guardar todo esto de... Está llevando las entradas, entonces son 24.000, porque les vaquetes son 6.000 euros, que yo he visto el informe de Buitani. Entonces son 24.000, eso tisa 1.000 euros. Ya son 1.000. Tisa 1.000 euros. No son ni 400 ni 600, son 1.000. Porque vostè el policía que tenía allí rere en una escopeta, en una bala especial, para dormir al bausís, y si no te vostè quantificat, una pregunta, i una cosa, la valorització... Ara, el dia 27 de febrer, que fan la cabalgata, els quatre policies que van a... Jo soc fallero, o sigui, m'estic tirant pedres a la meva teula. No contestem, li va passar la factura... Les falles fan un tipus d'espectacle, que vostè ho sap, en un conveni, en el qual les falles a canvi de... I això és espectacle, nosaltres donem un servei, i vostè ho sap millor que jo, que ha sigut alcalde. Ara no vaig a... I les penyes també fem uns espectacles gratuïts. Que jo no tinc ningú conveni amb vostè per a saber què és el que fan i el que no fan. És que no existís. Clar que no. No existís. Ni en les falles tampoc. Sentem-nos. Ni en les falles tampoc. Sí que existís en les falles, si tu ho saps. No n'hi ha convenis. Sí que existís, ho saps. No n'hi ha convenis. No n'hi ha convenis. Que no hi ha convenis entre els quals s'ha de presentar les tales factures per a... No n'hi ha convenis. Abans hi havia. Abans hi havia. Ara ja no. Des de fa 5 anys que no n'hi ha convenis. La paraula conveni, però n'hi ha contractes i n'hi ha reunions en les quals jo a vostè li dono 350 euros per fer-me la cabalgata i vostè m'ha de fer no sé què, tot això està per escrit, Serafín, que és un contracte, no és un conveni. Això no està per escrit, o sigui, no enganya la ciutadania, faig el favor, traga'm ese paper. Sí, mire. Com això continuarà, el convidé que el traga en el plenari, el pròxim plenari, trau el conveni i el mateix, vostè està oral de la declaració que jo també hi sé. Correcte. Discutiu-vos, quedeu i discutiu-vos. Això en el bar, ara en un cafè. Enric, Raquel, si vols participar, després d'Enric, va, molt bé. Respecte al que deia Serafín, a mi em pareix molt bona idea que siguin les penyes les que paguen la plaça de bous. És que jo respiraria... Però jo crec que és donar un pas, però no és prou. I t'explicaré per què no és prou. Bueno, perdona, ja se'l paguem. O sigui, ja el paguem. Val. En espècies. Això ho dius tu, a mi m'agradaria, veureu. Això ho dius tu. Vull dir, a mi m'agradaria que es quantificara el que costa la mà d'obra dels vostres experts taurins, que no sé fins a quin grau són tan experts, col·laboradors i experts taurins, i que es quantificarà l'altre, i confrontar una cosa amb l'altra. Això està demanat. I després, també m'agradaria confrontar, ja que jo no ho he tret, però ho has tret tu, m'agradaria també averiguar o confrontar
en aquesta instal·lació que la paga l'Ajuntament, quin benefici trauen les penyes? No per res, sinó per morbo, perquè en aquests diners cada un farà el que li dona la gana, per supost. Però bueno, ja que ho hem tret, tragam-ho tot. No hi ha cap problema. No tragam només el que paguen les penyes, sinó el que guanyen les penyes també. Això per una banda. Per una altra banda, el de pagar la plaça Bous, perfecte, però no és prou. No és prou i t'explicaré. És que ja la paguem, el problema és que ja la paguem. O sigui, no diga que la paguem, ja la paguem. Deixa'm que acabi. Puc dir més alt, però no més clar. Vale, deixa-ho parlar l'Enric, per favor. No és prou i t'explicaré per què. Perquè jo rep, com a president de la finca on visc, jo visc en el número 6 del carrer València, com a president de la finca on visc, rep tots els anys dos o tres comunicacions de l'Ajuntament en les que me comuniquen que la falla tal, concretament la falla Poble, ha demanat autorització per a posar la seva carpa en el solar de Coa. I que si tenim algun inconvenient, o si ho autoritzem o no ho autoritzem. A mi, a aquestes altures, la mateixa comunicació la rep quan munten la fira, la fireta de Nadal ahir, estos senyors que posen ahir la fireta i treuen uns dinerets i tal. Jo encara no he rebut cap comunicació que me pregunte la meva opinió sobre si me posen la plaça de Bous, baix de ma casa, o si les vaquetes poden córrer pel meu carrer, i jo puc així... Això no és una cosa de les penyes, és de l'Ajuntament, la munta l'Ajuntament, la montem nosaltres. Continue. No, les penyes no digues res. Jo em vaig declarar l'altre dia, i continuo declarant-me, un gran aficionat als Bous, però soc conscient, i ha de ser així, perquè n'hi ha de tot el món, que en el meu carrer, o en la meva finca inclús, o en ma casa, hi ha gent que els té pànic als Bous o que no té per què estar suportant que X dies a l'hora, durant 4 dies a l'any, no puguis eixir a la porta de ta casa perquè allà n'hi ha uns senyors que estan disfrutant fent córrer a unes vaquetes. I entonces, com a mínim, que me demanen l'opinió. No? I si el fet que jo, en un moment donat, dic no vull que les vaquetes estiguen soltes en el meu carrer. Doncs tinc dret perquè pague la meva contribució igual que la paga qualsevol veí. No? És a dir, que resulta que per a col·locar ahir la carpa de les falles sí que me demanen permís. I si jo diguera, segurament, si jo diguera que no me ve bé, mai he dit que no. I això que les patisc. Però si jo diguera que no me ve bé que col·loquen ahir la carpa de la Falla Poble, doncs segurament els dirien, senyores de la Falla Poble, ho sentim molt, però els veïns no volen que col·loquen vostès així la carpa perquè destorba. Doncs de la mateixa manera, no, m'agradaria que em demanaren l'opinió. No? Digue-li, és a dir, que el tema de que això ho pague jo, és un pas endavant, però no... Que ja ho paguem, li ho torno a repetir, que ja ho paguem, que el que no vull és col·laborar. Vostè sap el que és estar pendent de que a una persona no li agarre el bau o la baqueta i si a aquesta persona, baix la seva responsabilitat, pensa que no l'han portat bé on siga o no he estat jo lo suficientment pendent d'ella, me puc aportar el xugat. I jo fent-ho gratuïtament d'això. O sigui, jo estic pendent de salvar-te a tu d'un animal. O sigui, això no se paga en diners. Això no se paga en diners. I jo preferir, és aixina, jo preferir pagar, més barat pagar 600 euros per una nit i no estar controlant a vespre o a migdia per l'Ajuntament, això és aixina, eh? Estàs interessat que li interessen que n'hi hagin bous i fan falta experts taurins perquè n'hi hagin bous. Si vostès no es presentaren per a fer experts taurins i no n'hi hagueren a l'abast per a contratar gent d'aquest tipus, no es farien, per tant, no vaig ser de víctima, que vostès ho fan perquè els interessa. Perquè els interessa. Afortunadament... A mi la responsabilitat me la fica el govern i vostè se la fica a vostè. El govern que faci el que tinga que fer. Jo, si desgraciadament com a aficionat, després de defensar com a aficionat la festa que a mi m'agrada, igual que m'agraden altres festes, igual que m'agrada anar al teatre també, jo també vaig al teatre. I li puc assegurar que
com vostè parla de números, ali parle jo de números. L'Ajuntament se gasta 2.000 euros fent una funció de teatre. Sap com una arroplega? A 5 euros entrar, 160 persones, si se plena, arroplega 800. Jo no me queixo de que l'Ajuntament tinga un sobrecost d'aquesta obra de teatre de 1.200 euros. No me queixo. M'alegre que se faste, perquè a mi m'agrada una cosa, a d'ell li agrada una altra, a d'ell li agrada una altra i a d'ell li agrada una altra. I com vostè diu, tots paguem impostos i tots tenim diferents aficions. I l'Ajuntament el que té que fer és intentar tindre una participació per a tots els justos. Molt bé, us ha quedat claríssim. Raquel, per favor. Jo volia fer una aclaració a Salva, perquè al principi ha parlat de la polèmica que podria dur si se llevaren els bous al carrer, pues, sense consultar a ciutadans i demés. N'hi ha municipis en els que s'ha fet i, bueno, pues, com passa si fa molts anys en no tirar una cabra del campanar, pues, al final pues, la gent s'adapta i ja està. N'hi ha puestos on ho canvien per a tres coses i no passa res. De fet, tenim també d'exemple la polèmica llei antitabaco que és que fa 4 o 5 anys, que pareixia que Espanya s'anava a paralitzar i anava a ser un drama, i avui tot el món se n'és fora a fumar i ja ho té molt assumit i no passa res, ningú s'ha mort per això. Per una altra part, també volia comentar, pues, també a Salva, perquè altres qüestions ja entre Salva i Enric les han resolt, que el tema de compromís, que és pues, animalista i antitaurí, pues, bueno, això n'hi ha que agarrar-ho també en pinces, perquè, per exemple, si no m'equivoco, en Almassora, l'alcaldessa, que és de Compromís, ha promogut un curs taurí, l'alcalde de Tavernes de la Vall Digna no n'hi havia bous al carrer i des de que ell està hi ha bous al carrer, entonces això també n'hi ha que mirar-ho bé, no? Se ho tenen que mirar, és de Compromís, de dir si són antitaurins de veres o si no. Sí, sí. Ah, però això no va amb mi, eh? No, no, però com ho has comentat, jo vull fer l'aclaració, perquè està molt bé ficar-se la bandereta. Ho ha dit jo. Ah, ho has dit tu? Pues disculpa, disculpa. Que n'hi ha partits que en els... Sí, sí, sí. Del meu propi govern, hi ha partits animalistes, partits antitaurins, en el seu ADN i en els seus estatuts. Pues, jo volia fer aquesta aclaració, que sí, a lo millor globalment... I que en segon valents esta consulta quan perfectament podien haver ficat com a condició. Com hi ha en segon més valents i ho haurem posat com a condició. I bueno, finalment, per acabar, comentar-li a Raül que segurament l'informe ese que parla de les venta endorfines, que és del doctor Hilera, pues que està... si se posem a analitzar ese document científic, pues n'hi ha diversos documents científics que el refuten per, bueno, pues, per irregularitats en el seu procediment. Entonces, bueno, sé que no és assunt d'este debat perquè se faria molt llarg, però bueno, també volia fer aquesta matització. Per al·lusions, sí, el que volia... Jo, endavant, el que deia Serafín de que no és, no, de que l'enquesta popular no té una vinculació jurídica, i pràcticament has dit que si no, al no tenir una vinculació jurídica, no sé si has aplegat a dir que era una burla o no sé com has dit. Una estafa. Una estafa, bueno, en fi. Una estafa. Bueno, el tema... Exactament no sé la paraula, jo, però... Anaves en aquesta... Que no és enganyar al veïnat. Ah, que era enganyar al veïnat, correcte. Anem a veure. Per a que els veïns ho entenguin clarament això. Si n'hi ha una vinculació jurídica, això significa que el resultat automàticament s'executa. No fa falta que l'alcalde firmi res, perquè ja ho ha dit la població, perquè és vinculant. Si no n'hi ha vinculació jurídica, per compromís polític se pot assumir aquesta decisió. La ciutadania ha dit no sé què, X o Y, i després se passa pel procediment, diguem, ordinari, el que sigui adequat en l'Ajuntament, que pot ser passar-lo per Junta de Govern, o que pot ser passar-lo pel Pleno, o depèn de la decisió, a voltes ni per Junta de Govern ni res, potser l'alcalde directament pot firmar-ho. O sigui, n'hi ha tres formes de convertir-ho en legal. Aleshores, que no siga vinculant no significa que no se vagi a respectar, no n'hi haurà una vinculació jurídica, però n'hi ha un compromís polític de dur a terme l'execució d'aquesta decisió. Per tant, no és ninguna estafa ni ningun engany, Serafín. Jo... A Raquel. El meu argument per a no prohibir no ha sigut no perquè polèmica o no, això ho he tractat d'una altra forma. Així en si ja hem viscut una decisió, diguem, a les braves, d'un alcalde dels anys 80 del PSOE, don Lluís Martínez, que a les braves, i això jo ho conta a ell, com una anècdota, no? Ja, per molts collons, ho diu així, no? Vaig dir, la plaça de bous ara era la Catarra. I així no, com va ser pels seus collons, pels collons del que va venir després se tornar. Saps el que et vull dir? Que el que vull dir en això és que quan prenem decisions unilaterals sense que estiguin realment arraigades, són reversibles.
Mentre que si tu fas una deliberació col·lectiva i n'hi ha una decisió que és comunitària, en un procés col·lectiu de decisió, això és sòlid. Independentment, això és sòlid. I l'evolució que vaig tenint va ser sòlida, no va ser tan fàcilment reversible. Si ara, per exemple, ells que vau sí, que vau sí, que vau sí, jo ara, si fos alcalde d'ací 3 o 4 anys, a veure com lleves vaus. En tot cas, faria una altra consulta i a veure com evolucionava la cosa. Saps? És impossible, és impossible. I si passa al revés també, vull dir, si Serafín ve el que siga tornar a ser alcalde i deixar que no es vaus, jo vull voler-lo tornant a posar-li vaus. Vull dir, és una cosa que ja decide la ciutadania i se posa per damunt de representants en una qüestió que és molt transversal i que és molt difícil que un sol partit polític unifique la decisió de tot el món. I és el meu argument, el que jo te volia dir. I jo crec que és l'argument correcte per a que tot el poble diga exactament què és el que vol. I jo espere que el poble sempre és més intel·ligent que els polítics, per molt que digues tu, Serafín, jo no vaig a votar. Jo no vaig a votar perquè jo crec que això és una estafa i això és un engany. Mire, vostè no va votar perquè vol treure rèdit polític d'això. I vostè ho sap perfectament. No entrem ahí, perquè si no... Vostè vol treure rèdit polític d'això. Vostè vol treure rèdit polític d'això, li ho vaig explicar. El sol és ple. Li ho vaig explicar. Quin amor vos proposeu. Sí, però fora d'ací se n'ha de fer una cervesa. Això no ho veus que vol, eh? Claro que sí, claro que sí. Vale? No passa res. Vostè no va votar perquè vostè vol treure rèdit polític, però no ho va aconseguir. Vol treure rèdit polític perquè pensa que va ser una catàstrofe, vostè va arrastrar a tot el món taurino en què no vote, i al final va eixir que no hi ha bous i se mos van, i van a vindre tots a l'Ajuntament a pegar-me el foc. Ixa és la seva idea, però no va ser això. Ixa és el problema que té el govern. No va ser això. La gent és molt intel·ligent, la gent anirà a votar, la gent sabrà per ètica que el que estàvem parlant, si vol bou en volat o vol bou en corda, les vaquetes ja li garantisse, jo dic així públicament, que segurament tisquen, d'acord? El que no tinc clar són els dies, si seran 8 dies, o seran 6 dies, o seran 4, però ja li garantisse que les vaquetes van així. Tu no pots garantir-ho, tu pots apostar a què tal. Bueno, no vaig a ser que després vinga un malintent i va dir que no ho vas a trucar. Això està trucant, eh? No està trucant. Això està en l'enquesta, no? Això està gravat, no? En l'enquesta està, no? Sí, 3 dies. Jo el que li dic a vostè no li garantisse, perquè, claro, vostè pot... Poten deixar això. Sap què li passa? Mire, les vaquetes van així, perquè la gent sap que les vaquetes és una forma de fer festa, però... si esta enquesta se fa és perquè, primera, és una promesa que se va fer electoral en què se tenia que demanar l'opinió al poble i se té que complir la promesa electoral. He tingut gran sort de tots els companys de l'equip de govern que tenim ho han recolzat i així ho estem fent. I segon, perquè no n'hi ha més democràtic que preguntar-li a tot el món què és el que vol, quina festa vol. I n'hi ha una altra cosa que a mi no m'agrada de l'enquesta, i ho ha dit el regidor, a mi no m'agrada que fiques una alternativa. I ho ha dit, per què no fiques l'alternativa? No, no, que la gent sàpiga que nosaltres i aquests diners, si s'ahorrem uns diners, en uns dies podem utilitzar-ho per altra cosa. Però no estem dient-ho. Sí que fica la... Què fica? La col·lectiva sí que fica. Sí, però què fica? Realment, no li dones alternatives. A veure. Ahir el terme mig ha sigut el següent. Si en la consulta presentàvem una alternativa concreta, podia aparèixer que és que estàvem fent campanya en contra dels bous. El que sí que s'ha posat, efectivament, és una nota preliminar on s'hi diu el pressupost de festes no se veurà alterat per el resultat de l'enquesta. És a dir, que ja siguen bous, ja siguen altra cosa, el pressupost de festes se va emplear per a fer festa. Entonces, que la gent que, diguem, no puga valdre l'argument és que si hi ha bous no queden sense festa, no? Els diners de les partides de festes estan ahí i s'utilitzaran per a festa. Entonces, no és un intent d'anar ni contra els bous ni a favor, sinó que quede clar d'una forma dita així. El que clar, a l'alcalde el millor o a Josefina, bueno, Josefina no, això és... En este sentit... Qui m'ho argumentava, però l'argument és, per què no plantegem un model alternatiu? A mi jo dic, bueno, és que si fas això jo no ho veia impecablement democràtic, però està implícitament ahí dit, també. Al mateix temps que d'una forma respectuosa per a que no parega que se vol plantejar de forma antitaurina. Dos coses per el que deia el senyor alcalde del tema de jo treure rèdit polític. Ixe és el problema... Ah, però no tornem a ells. Ixe és el problema del govern. Ixe és el problema del govern, del quadripartit, que es pensa que jo estic darrere de les penyes de les associacions culturals taurines. I no és aixina. No m'arrime ni a la sede de la penya perquè ningú digui res, i així tenim el president que ho pot dir. Encara no ha anat a una reunió, encara no ha anat a un sopar, encara no ha anat a res, perquè no se pensen ni quan s'han juntat totes les penyes, no m'ha acudit a res, perquè la gent s'expressa en llibertat i no si estigui a coaccionar a la meva opinió. Però si tu eres en la penya, tampoc tens per què ocultar-ho. No, doncs no, perquè ja estàs veient que el govern es pensa que jo punxe a les
4 associacions, i és així. Ho has sentit massa clar. Això no ho ha dit. I és així, clar que no ho ha dit, però... Ho ha dit jo, no ho ha sentit, però que ha dit davant de la... Entonces, el govern pensa això... No és el govern, ho diu Vicenç Aragosa. Si l'alcalde ho diu, ja et dic que no acudic ni a fer-me una botella d'aulla. Perquè no és així, i mal fet per mi, perquè disfrute de la companyia amb els meus companys, però quan passa este xaparrón, ja disfrutaré de lo que siga, fent bou senzilla o moguent a Picassent a vore-los. O sigui, qualsevol cosa és bona. I per el que fa al tema del pressupost, el pressupost de festes de l'Ajuntament de Silla és ridícul, ridícul. Quan nosaltres entrarem la legislatura passada, l'Ajuntament de Silla se gastava 150.000 euros del pressupost municipal en festes. Nosaltres el vam reduir a 50.000 i tinguerem l'ajuda de la Diputació de València, 25 o 30.000 euros per a completar, per a fer les festes. Això és ridícul per un poble, és el que et comentava Enric. O sigui, tu pagues els impostos i en tots els meus respectes a la gent que té dificultats, però n'hi ha gent que no té dificultats, que la gent diu, està bé que li doneu a la gent que té dificultats, però jo que no en tinc, jo vull les meves festes. I això, Vicent, que ara és alcalde, o Salva, que està en una regidoria de govern, això molta gent que no està passant per problemes, que ho haurà dit. Això és sentit comú, això és normal. La gent vol tindre també els seus moments de diversió. Doncs per desgràcia, jo moltes vegades, com jo tenia el pressupost limitat per a fer festes, jo li sí que dic al govern que ara té alguna cosa de millor bonança econòmica, no la que se voldria, però la millor, que li destinen més diners a festes, que jo no vaig a criticar-ho, que li destinen 75 o 100.000 euros a les festes perquè els veïns de Silla ho mereixen, ho mereixen, ja llegina. O sigui, jo perquè estic en l'oposició, jo no vaig a dir és que este poble se gasta 100.000 euros en festes, no. És que jo vull que el meu ajuntament ajude a la gent que està passant mal i que li doni festa als meus veïns, als que no estan passant mal i als que estan passant mal. Perquè els que estan passant mal, si li dones una festa gratuïta, per lo menos tenen un rato per despejar la ment i eixir en companyia dels seus fills. Entonces, jo el que reclamo és això, que no tinguin por a donar-li més festa a la gent, que pareix que estigui mal vist que invertir en festa és derrotxar els diners. Vosaltres mateix ho heu dit, quan se fa una festa se plenen els bars, això està més economia. A lo millor el que necessita en el bar, si té el bar a tope, li quidra a una persona que està en el paro i va ajudar-li, li dona 100 euros per estar aquest dia. I també és un benefici per a la gent que està passant mal. O sigui, n'ha d'analitzar-ho tot i per això ho dic, que no tingueu por... El debat d'avui estem parlant de redistribuir els diners que se gasten en els bous, si se gasten tots ahir, o si se redistribuïssin per a aquest tipus d'activitats. Però és que una cosa no lleva l'altra, tot el demés dona també riquea. El que estic dient jo és que no fa falta fotre a uns i donar-li altres. Se pot mirar totes les opcions i se pot augmentar la partida, que nosaltres no anem a criticar-ho. Jo personalment, no ha augmentat en un debat que també és prou interessant, jo personalment crec que avui dia és una barbaritat. Perquè jo he estat aquest any, els 8 dies, allí, al peu de canyó, com dia, i jo ho he sentit a vosaltres l'altre dia en el debat, dia, és que l'últim dia vas i està... No, això és que l'últim dia. Sí, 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 sí. L'últim dia vas per l'Esprai i n'hi ha allí 2.000 per... Vale, ho vas dir o no? Ah, vale, no, pensava que dius que sobrava l'últim dia. No, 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 que ho vas dir, el que jo estic dient. Sí, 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 sí. Vale. Jo he estat aquí totes les nits i quan arriba la tercera, quarta o quinta nit, allí no n'hi havia ni el tato. Perquè n'hi ha que pagar. Però el tema està en que després les entrades, i si vostès me diuen que no, entonces estan falsejant la veritat i ho saben, les entrades, el primer dia, el segon dia, el tercer dia, ja no va ningú, el quart dia tampoc, el quin dia s'animen un poquet, és a dir, en 8 dies de bous sobra. Per tant, per què no queden tots d'acord, acurtem, i els esforços tant econòmics com també humans? Per què no s'utilitzen per a aquest tipus de festes alternatives per a aquest tipus de gent que no li agraden els bous? I quina classe de festes té? Vostès pensen que avui dia s'ha de pagar? Però si és que el problema és que la festa hauria de ser de baix. L'època dels anys, des del 2000 al 2007, s'han fet festes alternatives a la setmana de bous. O sigui, tu anaves a la plaça, el que volia anar a la plaça, i per la nit, en el parc, tenies un cine
tenías un tenías un monólogo, tenías un teatrillo, o sea, ya pasaría hasta en 150.000 euros. Claro. Es que en estos momentos tiempo de eso. Pues se puede mirar algo, o sea, a lo mejor eran, tenía claro, que retallar días y en un futuro pues poder. Pues pero eso cuando ustedes me demandaban festes alternatives a la semana de Bous, yo os día que 15 días antes de Bous ni habían festes para todos. A lo mejor yo no anaba es 15 días de abans porque me n'anava de vacaciones y m'esperava y tornaba al poble el día 7 para estar la semana esa. Y ni hay gente que está la primera, o sea, la última semana de juliol y la primera de agosto y acaba el día del Cristo y el día 7 agarra el montante y se va porque no le agraden. Es que per això vos estic dient que son festes per a tots, es que un día faches vos no vol dir que ese día li tingues que fer una altra festa a una altra persona. Es que a lo mejor esa festa que le agrada a la otra persona li l'has fet un altre día. ¿Sabeu lo que vos vull dir? Això és la teoria, però la pràctica no se fa així. Vos pareix que deixem un poquet el debat perquè ja cadascú ha escoltat l'opinió de l'altre, sí, i s'ha fet una idea ja més o menys. Jo m'ha aclarat molt perquè jo no tenia ni idea. Jo crec que quan els ciutadans vegin el programa s'aclariran un poquet més. Jo no veig així un debat d'enfrontament, en absolut, no? Entonces, si vos pareix, el que podem fer és un minutet cadascú que faci un resum de lo que hem estat parlant avui. Si vols començar, Raquel. La nostra posició està més que clara. Per a nosaltres res, absolutament res, justifica que un animal que és maltractat física i psicològicament siga considerat una festa i per tant no hauria d'ocórrer. I bueno, aquest és el nostre argument i científicament està demostrat que tenen capacitat de patir i per tant no està justificat per a nosaltres. Molt bé, Raquel, gràcies. Gràcies a vostè. Serafín. Sí, bueno, jo... Primer, parlar com a Serafín Simeón, pues pense que pues, com m'agrada el futbol, vull que n'hi hagi futbol, soc jugador de futbol, vull futbol, soc fallero, vull falles, soc hostalero, vull eixir en la professó, soc aficionat a taurí, vull que se facin bous, entonces, per tant, pense que en un poble deuen haver festes i diversitat per a tots els contribuents i per a tots els veïns. I per la part política, parlant ja com a portaveu del Partit Popular, jo penso el que he dit abans, penso que és una festa que no està en debat, penso que evidentment hi haurà gent que està en contra, que no li agrada aquesta festa, però penso que la decisió la ha de prendre el govern perquè no és una festa que ha anat en decadència, és una festa que és la festa més multitudinària que organitza l'Ajuntament i que se viu en el poble i per tant, si el govern pensa que s'ha de modificar, que se modifiqui i ja està, però que no li passi la responsabilitat a veí del nostre poble. Molt bé, gràcies, moltes gràcies. Raül? Pues jo crec que hem parlat ja prou i estan les idees prou clares. Al final jo represento el que és el món taurí, com que ha dit encara que em puguin interessar a tres vessants culturals que se puguen fer al poble, em pareixen perfectes. Com a taurí, jo vull que quan més pot millor, no? Si n'hi ha un aficionat a millorar la música clàssica o música rock o música, diu, doncs millorar un concert, doncs me vaig a festival tres dies. I si a algú li agrada el teatre, doncs millor li agrada anar a un festival de teatre en cada setmana, una setmana, que anar un dia. Jo com a taurí, òbviament, vaig a respectar tot el que heu dit, que si sigui menys dies, que està en contra, que sigui menys... Jo com a taurí el que vull que és quan més dies millor, i quan més actes millor. Per què? Perquè és el que m'agrada, simplement. Moltes gràcies, Raül. Senyor alcalde, Vicent. Sí, vale, com a alcalde, com a alcalde sí que et diré que el que estem fent és una cosa que és totalment transversal, és a dir, fer una consulta ciutadana en la que tot el món va dir exactament i se va expressar què és el que opina, què és el que vol d'aquest poble, i jo em penso que això no és ni de ser més valent ni de ser més covarde, sinó de ser totalment democràtic i estar obert en el que són les noves eres, que són el que està demanant la participació ciutadana i que tot el món opine. Respecte a Vicent Saragossa, que és el que deia antes, respecte a Ciutat de Silla, sí que tinc que dir que a mi m'agradaria anar a aquest tipus de festes alternatives, a aquest tipus de festes alternatives en les que veig que 8 dies de bous és molt, per tant, ja sabeu que vaig a votar menys de 8 dies de bous, entenc que les vaques tenen que estar perquè és una festa, a mi m'agrada i arrastra molta gent, i sí que és de veres que n'hi ha molts bars que estan esperant aquests dies
i per a fer caixa, per l'encarar-hi res, d'acord? I el que sí que intentaré és, com bé he dit antes, i és un debat que s'ha obert, intentaré esclarificar, ja parlant des del tema més polític, m'agradaria intentar esclarificar el que són les entrades que trauen per la nit, el que són els beneficis, el que són els ingressos que trauen les penyes taurines, d'acord? I tot això ficar-ho damunt la taula i és que mos diguen que realment que el que es costa d'ells i això és per taurins i quantificar-ho. I al final, si n'hi ha que donar una subvenció a aquesta gent i tots estar contents, i al final el que diga la consulta, perquè tot no va renyir d'una cosa en l'altra, si la consulta diu 6 dies i la plaça la té que pagar en conjunt l'Ajuntament de les penyes taurines, si vostès després mos passen la noteta de lo que val la gent, pues li se paga i ja està. Però que més bonic que la gent decidisca i que després vostès també ho traguen tota la llum i que no n'hi hagi eixes dubtes per part de la ciutadania. Moltes gràcies. Salva? Sí, gràcies. A veure, sí, simplement incidir en aquest últim punt, que a més Serafín també antes estava d'acord, no? I jo trobo que avui en dia la noció de transparència cada vegada és més important i és una exigència cada vegada més per a les institucions, però jo trobo també per a les associacions i més en la mesura en què exploten o utilitzen espais públics o diners públics, no? Per tant, això és una cosa que no pensa que ningú tindria que assustar-li, de fet, així veig que no li assusta a ningú i per tant jo crec que això seria una cosa molt, molt sa. Pareix que a Serafín, canvi de tema, pareix que a Serafín vulga que ho prohibim. O sigui, pareix que a Serafín vulga que el govern actual ho prohibisca perquè jo trobo que aixina, trobo que ho veu més fàcil per a poder revertir-ho. Jo crec que Serafín té por de que la gent parli i diga no, perquè després contra la gent com pots anar? No pots anar contra la gent. Si ara el govern diu que no, pues això sí que ho pots revertir. Jo penso que per això insisteixen molt que hem de ser valents, no? Estem sent valents, deixant parlar a la gent i obrint la possibilitat de que si disquen coses que potser no és el que el senyor alcalde vol, o no és el que jo vull, o no és el que tu vols, Serafín. Si era una cosa, ja veurem el que és, ja veurem. I el valent serà acceptar-ho. Lo de que no és actual, clar que és actual, clar que si torna a repetir ràpidament l'argument, n'hi ha 10 dels 17 regidors del consistori que estan a favor de replantejar-se el model de festes, per tant és un debat oportú que està en el carrer i jo convido que siga una festa de la democràcia i la setmana de celebració de l'enquesta popular que promoga una reflexió conjunta i que cohesiona la comunitat al redor d'una presa de decisió col·lectiva, que tots se sentin tranquils en aquesta decisió perquè l'hem presa entre tots. No? I un últim recordatori. No sols se va a elegir sobre el tema dels espectacles taurins, també se va decidir sobre l'ús dels casals, dels centres inacabats, del parc de l'Alteró i del parc de l'estació, que també és una cosa important. I recordar a la gent que podrà votar de dilluns a divendres de l'última setmana de febrer, és a dir, del 22 al 26, podran votar per internet. I presencialment el dimarts i el dimecres, de 9 a 8 de la vesprada, en 4 punts. Uno en l'Ajuntament, en l'oficina d'atenció al ciutadà en el carrer Llibertat, que està al costat de l'Ajuntament. En el centre de dia al Parc Sant Roc, en el centre de dia Molí de Magalló i en el casal Jove que està en el Reis Catòlics, en el carrer Juan Ramón Jiménez. Aleshores, tindran 4 punts per a votar dimarts i dimecres, qui no puga un dia podrà l'altre de 9 a 8 i qui no puga presencialment o s'amanegi bé per internet, de dilluns a divendres. A divendres probablement ho pararem a les 3 de la vesprada perquè farem el recompte divendres pel matí i a la millor tindrem resultats el dissabte. Moltes gràcies, Salva. De res. Gràcies. El senyor Enric. Bueno, jo per acabar insistiria en la meua confessió de que sóc un gran aficionat als bous. M'ho he passat estupendíssimament. No, és cert. És cert, no ho dic de conya. M'ho he passat estupendíssimament corrent en les entrades davant de les baquetes, envolant bous, tallant la corda de bous envolats. M'he deixat agarrar per 2 o 3 baquetes, m'agarrar una vegada un bou envolat i vas dir prou, i a partir d'ahir pues arribes a fer una reflexió, no per aquest motiu, però també que, bueno, que una reflexió que no és massa profunda, però sí que és una reflexió intel·lectual. I dius, això que estem fent no està bé, no està bé, i com que no està bé, hem de deixar de fer-ho. Mireu, la tradició dels bous no és una tradició exclusiva nostra, ni de l'Estat espanyol ni del País Valencià. No mos creguem que tenim no sé què així, que és una tradició ancestral i no sé què, no. Ni tampoc és una tradició molt antiga, no té més de 200 anys. En la majoria dels països d'Europa se celebraven corregudes de bous, se celebraven bous al carrer, se celebraven bous de moltes maneres, bous en corda, tal. Per a molts els sorprendrà
que el país on més afició hi havia als bous de tota Europa era Anglaterra. En Anglaterra se soltaven bous en lluites en gossos, uns gossos que es diuen bulldogs, el gos dels bous. I hi havia unes festes increïbles en els bous, era una cosa tal. Però a Anglaterra, igual que a França, igual que a Itàlia, igual que a Alemanya, d'una manera o una altra arribà la il·lustració. La il·lustració, lamentablement, a Espanya no arribà. Els il·lustrats en Espanya els deien que eren uns traïdors perquè eren uns afrancesats i eren traïdors a la pàtria i no sé què. Però a la resta d'Europa arribà la il·lustració. I els polítics i la societat il·lustrada acabà donant-se compte de que certes coses no es poden fer. I la il·lustració que a nosaltres no ens ha arribat ens dona temps per a que en el segle final, segle XIX i el segle XX, es consolidara en Espanya una afició que és tant els bous en la plaça com els bous en el carrer. Una afició lúdica, molt divertida, insistisc, jo m'ho he passat molt bé, però, caramba, haurem d'il·lustrar-nos alguna vegada. Haurem d'arribar algun dia en què aquesta il·lustració que a nosaltres no ens arribà perquè els vàrem tirar d'Espanya als francesos, doncs collons, haurem de dir, bueno, els francesos que se queden on estan, però nosaltres anem a deixar-nos il·lustrar. I deixar-nos il·lustrar és fer aquest tipus de reflexions. Aquesta tradició mola, aquesta no, aquesta que estem fent així, etc, etc. Vull dir que en realitat només és qüestió de fer una reflexió col·lectiva. És molt difícil posar a tot el món a reflexionar sobre el mateix, però a poquet imagina jo que ho aconseguirem. Moltes gràcies, Enric. Bé, hem acabat el debat. Jo esperava una altra cosa, perquè pensava que hi hauria una lluita entre taurins i antitaurins, que es començarien tots a pegar-se. M'han aclarit moltes coses, personalment. Jo espero que a vostès es hagi aclarit també molt el que s'està fent, el que se va fer a final de mes, l'enquesta, i espero que vagin a votar, perquè poden participar perfectament en aquesta enquesta per a decidir què és el que millor interessa al poble. Per tant, altra vegada, gràcies a tots vosaltres per haver vingut així i res més. Ja ens veurem un altre dia. Adeu.